Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts. Aquesta no és una formació habitual per a la majoria de vosaltres, no fa tant referència a continguts propis del vostre lloc de treball, però no per això no deixa de ser important, va? Perquè en aquí aquesta formació que ten, el que pretén és aproximar-vos al com s'han de fer determinades coses, per tant, els procediments que s'han de seguir i que, a més, estem obligats a seguir-los. No? Per tant, aquest com fer determinades coses ens afecta a tots els que, d'alguna manera o altra, intervenim en la presa de decisions que poden comportar obligacions de caràcter econòmic, com també en l'assessorament. A vegades, doncs, no sé, si s'ha de comprar un programa informàtic, doncs els tècnics que intervenen aquí no només es tracta de dir quin és el millor programa informàtic o el que necessitem, sinó que això s'ha de fer a través d'uns canals, d'uns procediments, i tothom ha de saber que això és important, sobretot en els moments que estem. Diríem, en certa manera, que la cultura administrativa del consorci és fluixa, és dèbil des d'aquest punt de vista, perquè no és l'ús habitual com s'han fet les coses pràcticament fins ara o fins aquests darrers anys, i això és degut a que la pròpia naturalesa de consorcis i altre tipus d'ens se situaven en un terreny que es deien les paraadministracions, no? I que en certa manera, doncs, no és que fugissin, però se situaven una mica en els límits de l'aplicació de les normes a l'administració més pura i dura, per entendre'ns, i per tant la cultura que hi ha en el consorci és més una cultura de fer les coses com una empresa, de dir, doncs, jo necessito això, vaig i ho compro, és igual, doncs, si necessito un ordinador, vaig a la botiga que hi ha baix i el compro, i per tant aquesta és una manera de fer que no és la pròpia de les administracions, i nosaltres el que estem intentant, i per això avui som aquí, és anar reconduint tota aquesta manera de fer les coses per portar-la a la manera, teòricament, doncs, ben feta com han d'actuar les administracions. No? És normal que així sigui, són recursos públics, i per tant, com s'utilitzen aquests recursos públics, hi ha unes normatives que ens ho imposen, i per tant, només que sigui pel fet de complir unes normatives, doncs dius, va, doncs, com que som administració pública, i sobretot des del 2015, que hem passat a ser sector públic de la Generalitat, estem, el Consorci està escrit a la Generalitat de Catalunya, doncs ens toca aplicar aquestes normatives. Per tant, hi ha aquesta qüestió més de començar a introduir aquests elements de cultura administrativa en el bon sentit de la paraula, en el bon sentit, no, o sigui, el que és la burocràcia ben entesa, es pot gestionar molt bé aplicant bé les normatives i amb uns resultats excel·lents, i per tant, això és el que ens hem d'anar introduint en aquesta cultura administrativa. I després, finalment, també en aquí estem davant d'uns moments en què hi ha una exigència molt alta de rendició de comptes i de transparència de les administracions públiques. I això ens afecta directament. En aquests moments, hi ha, si cas després el formador us pot fer una referència, però les administracions en aquests moments estan subjectes a uns alts nivells de vigilància, per dir-ho d'alguna manera. També aquests elements de transparència de la mateixa administració, dir com està fent les coses i que, per tant, pot ser avaluada directament per qualsevol ciutadà, qualsevol persona que tingui un interès sobre el que està fent aquesta administració, i per tant això pot comportar, però aquesta persona pot veure el que estem fent bé i el que estem fent malament, i sobre el que estem fent malament exigir que responsabilitats. No? Per tant, dintre d'aquesta exigència de responsabilitats, el que hem de mirar és entre tots de fer les coses cadascú des del seu lloc de treball, amb la responsabilitat que té cada lloc de treball, de fer-les ben fetes i, per tant, doncs, que aquesta rendició de comptes sigui la que s'espera d'una administració pública o, com a mínim, la que ens exigeixen les normes. No? Dic aquestes normes, en el cas de Catalunya, per exemple, la llei de transparència, tant la que afecta la Generalitat i el seu sector públic com els ajuntaments, és de les més dures de tot el conjunt de l'Estat espanyol. I per tant, doncs, en aquest sentit, tot i que es va començar a implementar l'any 2015, doncs bé, s'ha d'anar seguint i s'han d'anar desenvolupant tots aquests mecanismes i tota la informació que aquesta llei marca que hagi d'estar a disposició de qualsevol persona que tingui interès en saber, doncs, senzillament això, com estem contractant, com estem comprant coses, i per tant aquest és un element per mi, bueno, molt important. Sabeu que aquests aspectes de contractació pública avui per avui, com a unitat gestora directa o que supervisa, està ubicat a la gerència a través de la secretaria,
però això no vol dir que la resta de vosaltres no hàgiu de participar de tots aquests procediments, de tota aquesta normativa, i a l'hora de, no sé, que s'hagi d'adquirir qualsevol subministrament, qualsevol servei, doncs l'haureu de canalitzar des d'aquest punt de vista d'aplicar aquests procediments, d'aplicar aquestes normes, no? Per tant, no és només que hi hagi, no sé, jo ara ho personalitzo en la Natàlia, que toqui els nassos, per dir-ho així, dient com s'han de fer les coses, sinó que ell ho fa perquè hi ha una exigència legal a darrere. I per tant, doncs, en aquest sentit, és una responsabilitat de tots. Hi ha una unitat que s'encarrega de fer la gestió i de portar totes les licitacions, per dir-ho de manera, però això no vol dir que no hi hàgiu d'intervenir cadascun de vosaltres des de les pròpies responsabilitats. Bé, dit això, aquesta sessió d'avui el que pretén és donar un coneixement dels elements bàsics de la contractació pública i que, per tant, doncs, pretén això, que introduir-vos en aquests aspectes més bàsics. La contractació pública és immensa des del punt de vista de tots els elements que abarca i de tots els elements que toca, i per tant, dius, la formació no s'acabaria mai, no? Sempre hi ha coses, i per tant els experts i els que estan com a responsables de les unitats de contractació pública, doncs el coneixement que han de tenir és molt ampli, no? Però bueno, ja anirem fent accions, serà una formació que tindrà continuïtat en el temps, i després també alguns de vosaltres, dels que esteu aquí, fareu una segona sessió que és prevista, no sé si és per l'11 de novembre o el novembre, en qualsevol cas, i que serà ja més específica, més aprofundida, sobretot més pràctica, i per tant, doncs, bueno, serà un segon pas per a aquelles persones més directament implicades en qüestions relatives a contractació pública. Jo només us volia traslladar aquests aspectes, i ara em queda només presentar-vos el formador. És en Manel Díaz. Ell és subdirector general de subministraments i serveis del Departament de la Vicepresidència d'Economia i Hisenda de la Generalitat. Per tant, és una persona, a més, que ha fet ja formador, em sembla que porta molts anys ja fent formació, tant formador de l'Escola d'Administració Pública, i per tant és un gran coneixedor i un gran expert en l'aplicació de tota aquesta qüestió que se'n diu la contractació pública. I per tant, doncs, espero que ell us pugui aproximar, introduir tots aquests elements, i que evidentment, doncs, qualsevol dubte, qualsevol qüestió, tant a través del Manel com després, si ens voleu fer arribar qüestions a la formació o a mi mateix, a la gerència, doncs a partir d'aquí seguirem treballant. Molt bé, moltes gràcies, i jo us deixaré, i en aquest punt, doncs, ja començarà el Manel amb la sessió pròpiament dita. Moltes gràcies. Moltes gràcies al Consorci per la invitació. I som-hi. Intentarem que sigui un abans i un després en la vostra relació en el món de la contractació pública, que sigui un descobriment apassionant d'aquest món realment complex que forma part, òbviament, de la nostra quotidianitat, de la nostra dia a dia, en els que estem involucrats i implicats, els dos involucrats i implicats en l'àmbit de l'administració de la Generalitat i de l'administració pública i de la gestió de la cosa pública. Si em permeteu, abans d'iniciar, dues qüestions prèvies. Una primera, us hem passat una documentació, que és una documentació que caldrà substituir per una altra que us passaran a partir d'avui, que he completat amb més detall i amb més precisió. Hi havia alguna errada en alguna diapositiva. Per tant, la Gemma ja té el nou document, que serà el substitutori dels que us han fet arribar, que us pot servir ja com a base per prendre notes d'algunes qüestions si considereu interessants de poder prendre nota, però, diguem-ne, el document final, producte i conclusió de la sessió d'avui serà el que us passaran un cop hagi finalitzat. Segona qüestió prèvia, ens posem en context des del punt de vista personal. Què faig jo, què fem des de la perspectiva, des de la visió de la contractació pública en l'àmbit de l'administració de la Generalitat? Com s'ha comentat, soc subdirector general de subministraments i serveis. Estic ubicat en el Departament d'Economia, bé, ara exactament Vicepresidència, Economia i Hisenda,
visc al carrer, a la Gran Via, Roger de Llúria, visc professionalment, o sigui, la seu administrativa la tenim al carrer Roger de Llúria, a la Gran Via, i operem com una central de compres. Segurament ens heu sentit parlar, sóc el responsable de la Comissió Central de Subministraments. Ho dic perquè precisament al Consorci estem pràcticament no diària, però sí quotidianament i periòdicament en contacte amb ocasió precisament d'una licitació del qual nosaltres som els responsables i vosaltres com a Consorci sou entitat usuària d'un servei en concret que vam adjudicar l'any 2013 i que presteu, bueno, sou clients en el sentit que heu adherit a aquesta licitació que em refereixo concretament als serveis postals prestat per Unipos, canviant les cares, canviant els tons, no, però sí les cares, segurament perquè l'execució d'aquest contracte no ha estat dels més excel·lents dels que hem tingut. Estem d'acord. Llavors, operem, són Comissió Central de Subministraments i operem com a central de compres. Què vol dir? Què és una central de compres? És un petit públic reportatge, ja em permetereu la llicència. En el 93, també des del Departament d'Economia, bé, es va considerar que era eficient, que era oportú, perquè generava eficiència en la tramitació dels expedients de contractació, crear una unitat administrativa, que aquesta unitat administrativa adquirís béns i serveis, matitzadament, però en principi béns d'ús comú dels diferents departaments de l'administració de la Generalitat. És aglutinar les necessitats de diferents departaments per tal de que una única unitat administrativa especialitzada es responsabilitzés de fer la compra d'aquells béns d'ús comú de diferents departaments. És senzilla l'equació en el sentit de que evitar que 12 departaments comprin el mateix i reduir-ho amb una única unitat especialitzada que compri per 12. Això, aplicant una senzilla regla de 3, ja genera unes certes economies d'escala. Si més no, des del punt de vista de procediment, d'eficàcia procedimental, de destinació de recursos públics, des del punt de vista de recursos humans i del punt de vista de recursos materials adreçats a fer el mateix. Aquesta eficiència, ens remuntem a l'any 93, també podria ser complementada amb una altra, diguem-ne, millors opcions de compra, en principi, des del punt de vista de la qualitat i del punt de vista del preu assolit, per una perspectiva de volum de compra, agregació de necessitats i economia d'escala. No és el mateix comprar una llibreta que comprar 10.000 llibretes des del punt de vista de l'oferta que puguin diferents operadors econòmics interessats en aquesta compra presentar a l'hora de fer pública aquesta necessitat de compra. Per tant, això des del 93 hem anat evolucionant fins al, pràcticament amb diverses reformes en el 2001, hem anat creixent de manera molt moderada, de manera molt minsa, som 8 persones i qui us parla, els que estan escrits a aquesta unitat, i tenim un volum de negoci que generem anualment al voltant de 100 milions d'euros. Comprem diferents famílies o fem adquisicions de diferents famílies de subministraments i serveis per volum anual de 100 milions d'euros, que van, són 13 en concret, que van des del material d'oficina fins als serveis postals, per tant, passant per l'energia elèctrica, passant per el gas, passant per el servei d'agència de viatges, passant pels vehicles, els serveis de vigilància, serveis de neteja, és a dir, aquells serveis, aquells subministraments que requeririen com a necessitats, serien requerits com a necessitats bàsiques perquè una unitat administrativa determinada, perdó, una unitat administrativa determinada es limités a aixecar la persiana i fer la seva activitat, el seu core d'activitat, la seva essència de la seva activitat, sense tenir que preocupar-se d'altres elements vinculats, complementaris a aquesta activitat, però necessaris perquè pugui ser dut a terme. Bé, el passat,
el present i el futur. Què ens depara el futur? Doncs el futur és incert, òbviament, per moltes raons que segurament estareu d'acord amb mi. Però hi ha una previsió que deriva d'una disposició, addicional segona de la llei d'acompanyament dels pressupostos del 2014, en el que es creava la central de compra pública de la Generalitat de Catalunya. Aquesta central de compra pública, creada per disposició addicional, venia a la intenció de reforçar l'actual Comissió Central de Subministraments i es configurava com a central de compra destinada als departaments de la Generalitat i a les entitats que conformen l'univers del sector públic de la Generalitat de Catalunya. Aquest univers, si volem ficar una frontera, la podríem ficar en 180, 181, 179 entitats que conformen aquest univers del sector públic, que van des d'organismes autònoms, des d'entitats de dret públic, fundacions, mercantils i, òbviament, consorcis també participats de manera majoritària per l'administració de la Generalitat i, per tant, dotats de manera majoritària, simplificant molt, de recursos públics. Amb quina finalitat, perdó, amb quina intensitat es participarà d'aquesta licitació, perdó, d'aquesta comissió, d'aquesta central de compres? Doncs la pròpia disposició addicional segona diu que un reglament que de juny del 2015 a agost del 2015 es va anar d'excursió pel SIGOF, és a dir, hi va haver una publicitat prèvia a l'aprovació de l'esborrany de decret i aprovació definitiu per al govern de la Generalitat, de com es configurava de manera definitiva aquesta central de compra pública. La convocatòria avançada d'eleccions va fer decaure aquest decret i ara estem en procés d'arrencament de nou d'aquest decret que en les properes setmanes pujarà un altre cop a SIGOF i delimitarà, en principi, encara queda per perfilar, de quina manera les entitats del sector públic vindran obligades o no, en funció de quin llindar posem, en funció d'on fiquem la línia vermella famosa de fins a quines entitats estaran obligades a adquirir aquest catàleg de béns i serveis d'ús comú a través de la central de compres o fer-ho de manera autònoma. Avui per avui, la configuració és la següent. La configuració és que la Comissió Central de Subministraments és un òrgan de contractació del qual formen per alíquota els diferents departaments de l'administració de la Generalitat. Per tant, els departaments de l'administració de la Generalitat són els que conformen de manera obligada i estan de manera obligada a adquirir aquests béns, aquest catàleg de béns i serveis d'ús comú a través dels instruments, a través del model de compra que es defineixi mitjançant la Comissió Central de Subministraments. Quin és el rol, el paper que les entitats que conformen el sector públic de l'administració de la Generalitat tenen actualment amb la Comissió Central de Subministraments? Doncs és un rol, diguem-ne, de voluntarietat. Aquelles entitats, amb independència de la forma que tinguin, sigui consorci, sigui fundació, sigui mercantil, sigui organisme autònom, vulgui adherir-se al sistema, es formalitza un conveni i voluntàriament, a partir de la formalització del conveni, pot adquirir els béns i serveis a través de la Comissió Central de Subministraments. Aquest conveni no obliga a les entitats que conformen el sector públic d'adquirir. Hi ha una doble voluntarietat que hi ha intenció de trencar-la. Una primera acte voluntari d'adhesió al sistema, que ho decideix cada entitat que conforma el sector públic, i un segon acte de voluntarietat que es delimita en el moment que esdevingui la necessitat, decidir si aquesta necessitat es consuma, es satisfà a través dels mecanismes que opera la Comissió Central de Subministraments o de forma autònoma.
Aquest és el, diguem-ne, el mapa de estrictament del que és la configuració de la compra centralitzada o la compra conjunta o la compra a través de mecanismes i instruments de racionalització de la compra. Ja parlarem més endavant les directives comunitàries del 2014. Les directives comunitàries de contractació pública fan un especial èmfasi en la necessitat de racionalitzar la compra. Fan un especial èmfasi en la necessitat de que aquesta part dels pressupostos que es destinen a pagar, a abonar preu als proveïdors de les administracions públiques, aquesta part dels pressupostos, que està identificat al voltant entre el 17 i el 18% del producte interior brut a nivell europeu, també aplicable aquí a Catalunya, es facin d'una manera determinada. La idea, una de les idees que voldria i que m'agradaria que sortíssiu de manera clara i nítida d'aquesta sessió, és que la compra pública, avui, tal com està dissenyada, no té com a únic objectiu satisfer una necessitat immediata. La compra pública no té com a únic objectiu adquirir una llibreta perquè vull escriure com a empleat públic amb aquesta llibreta per assolir un interès general. Això era lo habitual, lo normal, el que sovintejava des dels 60, dels 70, al 80, al 90, però aquesta filosofia de compra pública ha quedat claríssimament en desús. I ha aflorat el que es denomina compra pública estratègica. És a dir, aprofitar, entre cometes, aquesta part del pastís dels pressupostos de l'administració de la Generalitat, sigui capítol 2, manteniment, sigui capítol 6, inversions, per, a través d'aquesta compra pública, fer polítiques lligades a aquesta compra pública. Polítiques lligades des de la perspectiva social, des de la perspectiva innovadora, des de la perspectiva mediambiental, des de la perspectiva del foment de la petita i mitjana empresa. De tot això detallarem, de tot això parlarem, però tingueu en compte un primer titular de premsa. Aquest titular de premsa és que hem passat d'una decisió de compra des del punt de vista purament automàtica, immediata i economicista, vull comprar la llibreta al millor preu possible i amb la qualitat òptima, a he de comprar una llibreta amb el millor preu possible i en qualitat òptima, però a la vegada, si puc comprar, seguint unes pautes, seguint uns procediments que ara comentarem, si puc comprar aquesta llibreta que sigui de paper feta per paper reciclat, doncs potser millor. Si és paper de fibra verge, que sigui paper de fibra verge procedent de fusta, de boscos gestionats de manera eficient i ambientalment correcta. Si he de comprar aquesta llibreta en comptes d'una gran multinacional distribuïdora de material d'oficina, pugui ser també, tingui condicions òptimes per poder accedir a aquesta compra a una petita i mitjana empresa dins del que és la xarxa d'empreses del nostre voltant, també. Això és el que es denomina, des de la directiva del 2014, la compra pública estratègica, que també és, diguem-ne, és un concepte de doble sentit, en el sentit que, valga la redundància, que aquesta compra pública té en ment no solament la necessitat de la llibreta, sinó té també en ment el gestor públic la visió de quin és el perfil del mercat en el que aquest gestor públic s'ha d'oferir, s'ha d'adreçar per llançar aquesta oferta de compra. Per tant, aquest seria un primer titular. Abandonem aquesta idea més immediata de satisfer una necessitat immediata de la major brevetat possible i anem amb un paradigma de compra pública, encara que sigui microcompra, en el que hem de tenir en compte els gestors públics altres elements que no siguin estrictament aquesta necessitat. Comencem bé amb preguntes, molt bé. Sí, aquests elements
que configura aquesta política, en el 745, hi ha algun element de tipus lingüístic? Sí, sí, òbviament. Sí, sí. Més que element de tipus lingüístic, radicalment sí, radicalment sí, i més com a condició d'execució que no pas com a criteri de valoració, ja entrarem, però sí, òbviament sí, ja està, ja des de fa, en aquest tema està des de fa uns quants anys incorporat a la compra pública de diferents nivells, que si voleu també podem fer referència. D'acord? Doncs aquest seria el primer titular. Un segon titular abans d'entrar en el magma de la normativa de la contractació pública i dels procediments de contractació pública. Un altre missatge que m'agradaria que quedés clar en aquestes 4 hores de sessió, o 3 hores de sessió. Estem en una gran... La nostra és una gran organització, evidentment. Potser el Consorci per la Normalització Lingüística té unes dimensions més petites, però conformeu part d'una macroestructura que en principi obeeix amb una mateixa cultura de funcionament, satisfer l'interès general, de manera molt simple i molt resumida, i aquesta macroorganització, com a totes les macroorganitzacions, hi ha una preponderància, agradi o no agradi, del procediment versus l'objectiu a assolir. Som una organització fortament procedimental. Som una organització burocràtica. Som una organització tecnificada. És a dir, la franja de tècnics, d'empleats públics que conformem aquesta organització, tenim una formació fonamentalment tècnica administrativista, una mica contradint les paraules del presentador o de la persona que ens ha presentat, del gerent del consorci. Jo desconec, obro un parèntesi, també la vostra relació professional amb el consorci. No sé si sou personal laboral o personal funcionari. Laboral. No hi ha no funcionaris del consorci. L'accés a aquest consorci ha estat a través d'un concurs públic. No necessàriament. Més aviat no. Llavors sou un rara avis del sector públic. No heu fet concurs públic? No heu fet concurs públic? Majoritàriament sí. El primer bloc de gent contractada pel consorci no vam passar cap concurs. Bueno, no em vull posar en un jardí, no faré més preguntes. Parlem, fem un acte d'abstracció, si em permeteu. L'accés a la funció pública està basat en dos principis, mèrits i capacitat. Aquí estaríem d'acord. A partir d'aquí poden venir les excepcions o no, el major incompliment o menor incompliment d'aquests principis mèrits i capacitat. És a dir, a partir d'un règim d'igualtat, tot ciutadà i ciutadana pot accedir, partint d'aquest règim d'igualtat, a organismes públics, siguin del sector públic, siguin estrictament administració territorial. Excepte els que, si em permeteu, me'n vaig al terreny propi, excepte el que serien cos funcionarials més experts, més especialitzats, siguin veterinaris, siguin sanitaris, siguin enginyers agrònoms, siguin enginyers de mons, l'acreditació d'aquest mèrit i d'aquesta capacitat es vehicula a través d'un temari d'oposicions. Aquest temari d'oposicions bàsicament està fonamentat per disposicions normatives de caràcter administratiu, caràcter pressupostari i caràcter organitzatiu. Tot això per què venia? Perquè vull insistir en aquesta, que no és exclusiva, aquest caràcter, aquesta cultura procedimental burocràtica de l'administració pública de la Generalitat. És, evidentment, extensiva a totes les administracions públiques i, a més, també a les organitzacions burocràtiques que estan també, perdó, que les organitzacions que estan també molt burocratitzades. I amb això vull posar en valor el procediment. El procediment, que ja entrarem de manera més concreta, no és
una concadenació d'actes que estan predeterminats de com s'han de fer i quina finalitat tenen cada un d'aquests actes, sinó el que busca aquest procediment, precisament des del punt de vista teòric, si més no, és cercar que aquesta voluntat administrativa es conformi de la manera més racional, de la manera més eficient, de la manera més subjectiva i la manera més precisa per assolir l'objectiu final. Per tant, aquest procediment està dissenyat per assolir que aquest objectiu, que és la part, el resultat final d'aquest procediment, esdevingui amb aquests paràmetres d'objectivitat, de transparència i d'assoliment de l'interès general de la forma més eficaç i més eficient possible. Estem amb aquest model, estem amb aquest paradigma de administració burocratitzada. I la contractació pública això es porta a l'extrem. La contractació pública tradicionalment és una activitat administrativa o associada a una organitzacions administratives fonamentalment litúrgica, exageradament ho ha estat, i continua sent exageradament litúrgica. El pes de la normativa des del 68 o 65, passant per les primeres disposicions normatives de contractació pública que transposaven les primeres directives postconstitucionals, el 95, el 99, el 2000, i la continuïtat de normatives, focalitzaven el seu articulat de manera extraordinàriament exagerada al procediment, a la forma. I em direu, de què ha servit? Realment, perquè si hi ha una activitat administrativa on la sospita de corrupció està primer pràcticament a boca de tots nosaltres, és precisament la contractació pública, juntament amb les subvencions i juntament amb l'àmbit requalificacions urbanístiques de béns immobles. No? Certament és així. En el fons, el que el procediment busca, si l'empleat públic que té o assumeix la responsabilitat d'executar tot aquest procediment no creu o té altres finalitats, altres objectius, no serveix de res, òbviament. Però sí que és cert que la finalitat i l'objectiu d'aquest procediment en la contractació pública de manera extrema és precisament cercar aquesta eficàcia i aquesta transparència i aquesta eficiència. Fins a tal punt que les primeres directives comunitàries reguladores de l'àmbit de la contractació pública que es varen publicar als anys 70, primera, diguem-ne, onada de directives són dels anys 70, la segona onada de directives són dels anys 90 i els anys 2000 hi ha hagut dues onades més. El primer títol de les directives comunitàries de contractació pública són directives comunitàries d'harmonització de procediments de la contractació pública. El que es pretenia no era tant buscar el resultat final, sinó el que es pretenia que els diferents estats membres de la Comunitat Europea inicialment i de la Unió Europea posteriorment, els seus procediments realitzin a través d'un llindar determinat o a partir d'un llindar determinat d'una manera harmònica, d'una manera més o menys ordenada als diferents estats membres, per cohesionar el que s'ha denominat des de la perspectiva de la Unió Europea el mercat interior. Molt bé, per tant, primer missatge, primer titular, compra estratègica, segon titular, en general, administració, organització administrativa fortament burocratitzada, en especial contractació pública encara més fortament burocratitzada i de base procedimental des del punt de vista d'essència. Aquest seria el segon titular o el tercer titular. Abans d'entrar una mica a fer un repàs de quin és aquest magma jurídic de l'ordenament relacionat amb la contractació pública, si em permeteu,
ens posem en context des del punt de vista organitzatiu. Qui es mana des del punt de vista de la contractació pública? Qui són els òrgans rectors de la contractació pública en l'àmbit de l'administració de la Generalitat? Actualment, el mapa organitzatiu de l'administració de la Generalitat que afecta els departaments de l'administració de la Generalitat i afecta a les entitats que conformen el sector públic és el que veieu en pantalla. Des del punt de vista de departaments, tenim dos departaments amb competència transversal en matèria de contractació pública. Això potser no ho teniu, oi? No ho teniu, val. Ah, sí, sí, ho teniu? Ah, però al final. Bueno, la dona és mòbil i l'home també és mòbil. N'hem canviat a mida de si la humitat, el temps, el sol. Hi ha dos departaments amb competència transversal en matèria de contractació pública. Aprofito per obrir un altre parèntesi, obro i no tanco. Aprofito per obrir un altre parèntesi que després me'n tancaré. Una altra de les característiques d'aquesta macroorganització és la cultura vertical. La cultura vertical no solament des de la perspectiva de les entitats del sector públic, que no teniu cap culpa, és a dir, si algú amb capacitat de decisió estratègica decideix un dia que les polítiques lingüístiques s'han de realitzar, s'han d'assolir, s'han de posar en marxa, s'han d'executar no des d'una unitat administrativa ubicada en una estructura departamental, sinó des d'una entitat diferenciada amb personalitat jurídica pròpia, creada precisament de manera diferenciada i separada de la seva matriu, que és el Departament de Cultura, òbviament ja està donant un missatge de tu vés a la teva. Nosaltres som el departament, et creu, et marco objectius, et dono forma jurídica determinada, que a la fi, des de la perspectiva de la contractació pública, és un tema que m'atreveria a dir banal, no té cap mena de transcendència, no té cap mena d'importància al vestit que una entitat del sector públic pugui tenir, sinó el que importa és la funció i la finalitat per la qual va estar creada, des de la perspectiva si se l'aplica o no se l'aplica la normativa de la contractació pública i en quina intensitat. Doncs, òbviament, si alguna persona o els responsables, els alts càrrecs, els directius d'aquesta organització decideixen, des del punt de vista estratègic, que la política lingüística s'ha de crear i gestionar i executar des d'una entitat diferenciada, ja està donant un missatge de, bueno, nosaltres som el Departament de Cultura, tenim un sistema de funcionament, però vosaltres a partir assolireu l'objectiu que us heu marcat al crear aquesta entitat diferenciada a través d'uns mecanismes diferents que no són estrictament els recollits per la resta de departaments o per l'administració d'àmbit territorial. Per tant, el Consorci per la Normalització Lingüística, com poso perquè estem en aquesta casa, no hi ha cap culpa de que hi hagi aquesta cultura de funcionament, diguem-ne, aïllat, encapsulat, estanc del funcionament de la resta d'entitats del conforme al sector públic i fins i tot dels departaments de l'administració de la Generalitat. Més responsabilitat encara dels propis departaments. Els propis departaments són també font d'una decisió de cultura vertical. Cada departament és una mini generalitat. Cada departament podria subsistir per si mateix. Té les seves pròpies assessories jurídiques, té les seves pròpies unitats de gestió econòmica, té les seves pròpies unitats de manteniment, té les seves unitats operatives, és a dir, disposa d'una infraestructura organitzativa del punt de vista de finalitat, d'objectiu, però també des del punt de vista transversal intern. Podria subsistir per ella mateixa. La configuració de les unitats directives responsables en matèria de contractació pública el que intenta és precisament aplicar polítiques transversals. Des de 93, des del punt de vista de la Comissió de Subministraments, però des d'altres unitats també.
passant, intentant passar d'un paradigma, d'un model d'organització de rael vertical a una organització de rael més transversal, si més no, pel que fan els serveis comuns. És a dir, hi ha una tendència canviant en procurar que aquesta macroorganització vagi modificant la seva arquitectura organitzativa i guanyant pes les polítiques transversals, des del punt de vista, em refereixo no a polítiques operatives, sinó des del punt de vista de la gestió, en detriment de les decisions verticals. Un exemple que no té res a veure, però sí ajuda. El 2020, diversos departaments, diverses entitats del sector públic, agafarem les maletes i ens anirem a la zona franca, a un espai que s'habilitarà perquè al voltant de 3.000-4.000 funcionaris conformin una ciutat, un campus administratiu. Allà, en aquest campus administratiu, a 30.000-40.000 metres quadrats, hi haurà, doncs això, 3.000-4.000 funcionaris de diferents departaments, diferents, 3, 4, 5, alguna entitat de dret públic, algun organisme autònom. Avui, aquests departaments, aquestes entitats, tenen una cultura fonamentada en aquesta idea vertical. Jo m'ho guiso, jo m'ho menjo. No dic que, més que alguna vegada per necessitat, si crido al cosí de dalt, no? que em doni un cop de mà. Algú dubta que a partir del 2020 hi hagin serveis comuns en aquesta ciutat administrativa, amb un únic edifici, amb diferents departaments? Quantes unitats de contractació n'hi haurà allà? Quantes entitats de gestió de recursos humans hi haurà? Quantes entitats responsables de manteniment d'edificis hi haurà? Una per departament? Una per entitat? Lògicament no. Hi haurà un gestor comú. Un exemple ja en ús ha estat el cas de Santa Caterina a Girona. Ha estat a Santa Caterina a Girona, s'han aglutinat en un únic edifici i diversos departaments. Hi ha una gerència de serveis comuns. Hi ha una unitat administrativa que dona satisfacció a les necessitats comunes de diferents departaments que hi ha en l'àmbit d'aquest edifici. Per què poso l'exemple de les ciutats administratives o dels campus administratius? Perquè, com dic, la física ajuda a l'hora d'aplicar polítiques transversals. El fet de que hi hagi de manera atomitzada diferents edificis del mateix departament. En un únic edifici, una direcció general té unes dependències a la Gran Via, altres dependències al carrer Còrsega, altres dependències al carrer Júria. A nivell únicament de Barcelona hi ha al voltant de 120 edificis de diferents departaments. Això dificulta l'aplicació efectiva, evidentment i òbviament, d'aquestes polítiques transversals. Però no haurien de ser impeditives, però sí dificulten. Llavors, la millor manera, encara que agradi o no agradi, de poder aplicar en si mateix aquestes polítiques transversals és, bé, el raó de pes fonamental, la concentració d'edificis en un únic punt determinat. Té aspectes, evidentment, en contra, però aquesta és una de les o serà, a partir del 2020, finals del 2019, començament del 2020, un dels elements que contribuirà a la foment l'aparició d'aquestes polítiques transversals de diferent naturalesa jurídica, però també des del punt de vista de la contractació pública. Tanco el parèntesi i reprenc la diapositiva. Us deia, hi ha dos departaments que tenen competència transversal en matèria de contractació pública. El Departament d'Afers, no Afers Exteriors, sinó d'Afers, Relacions Exteriors, Institucionals i Transparència, que té la Secretaria de Transparència i Bon Govern, i de la Secretaria de Transparència i Bon Govern penja també la Direcció General de Contractació Pública. La Direcció General de Contractació Pública té la finalitat de marcar les estratègies de contractació pública en l'àmbit de l'administració de la Generalitat i del sector públic, a través de, bueno, proposar normatives de rang general i elaborar instruccions i recomanacions en matèria de contractació pública relacionades amb els departaments
i les entitats del sector públic. És una unitat operativa que té com a missió, com a objecte fonamental, l'estratègia corporativa de contractació pública de tota l'administració de la Generalitat, també del Consorci per a la Normalització Lingüística. Dins d'aquesta direcció general hi ha una subdirecció de caràcter més tècnic, però una primera missatge també és que tenim una direcció general de contractació pública, el nom és inequívoc, que és qui té aquesta responsabilitat corporativa de vetllar per al compliment de la normativa en matèria de contractació pública, de fomentar la transparència i el tractament igualitari en tots els procediments de contractació pública mitjançant instruccions i recomanacions que calguin, d'avaluar l'activitat contractual en l'àmbit de l'administració pública i d'identificar aquelles pràctiques no adequades al procediment i a les instruccions marcades per la pròpia Direcció General i aplicar i recomanar les accions correctores que siguin necessàries. Aquesta és una Direcció General a l'ús. Dins de l'esfera i de l'àmbit del Departament d'Afers hi ha el Tribunal Català de Contractes del Sector Públic. Què és el Tribunal Català de Contractes del Sector Públic? És un tribunal especial que entén dels recursos que es pugui interposar, contracte especial, administratiu, / jurisdiccional, que té competència en resoldre els recursos que es pugui interposar en matèria de contractació pública de determinats contractes, ja ho comentaré més endavant, que tinguin una transcendència determinada en funció del pes econòmic d'aquest contracte. No té dependència jeràrquica, és un òrgan quasi jurisdiccional. El seu president és un òrgan col·legiat, el seu president és inamovible, té un mandat de 5 anys i actualment és un tribunal conformat per un president i 3 titulars, 2 representants de l'administració de la Generalitat i un representant de l'àmbit local. El seu àmbit d'aplicació no solament és l'administració de la Generalitat de Catalunya i del seu sector públic, sinó el seu àmbit d'aplicació també és les resolucions de les adjudicacions, resumeixo molt, dels contractes que puguin formalitzar o que puguin realitzar les entitats que conformen el conjunt de l'administració local. Aquest tribunal no esdevé aquí a Catalunya perquè algú o alguna hagi tingut una idea genial de fer aquest tribunal especial. Això és ni més ni menys que el compliment d'una directiva de l'any 89 modificada l'any 2007, que obliga els estats membres a que un òrgan independent resolgui els incidents o els recursos que es puguin interposar davant dels contractes del sector públic abans de que aquest contracte es pugui executar. Estem parlant de contractes de dimensions pressupostàries importants. No seria el vostre cas, habitualment. Estem parlant de contractes de subministraments i serveis de valor estimat superior a 200 i gestió de serveis públics de valor estimat superior a 209.000 euros i contractes d'obres de valor estimat superior a 5.225.000 euros. Els que estan per sota d'aquests contractes, aquest tribunal no té competència. Per tant, el Consorci per a la Normalització Lingüística, que segur que ha pogut visualitzar, després veurem com, que ja sabeu que qualsevol ciutadà ho pot veure. El meu fill, si vol, avui, en comptes d'anar a col·le, se'n va a l'ordinador, miraríeu d'altres coses, però si té un sirocazo i comença a mirar contractes menors i contractes negociats de l'administració de la Generalitat i en concret del Consorci, ho podria veure a través d'internet, a través d'un cercador que està ubicat precisament a la Secretaria General de Transparència. Qualsevol ciutadà pot veure, tenir accés a la totalitat de contractes que estan inscrits, estan registrats en el Registre Públic de Contractes, i només té que posar Consorci, òrgan de contractació, camp Consorci, busca Consorci per a la Normalització Lingüística, clica, posa els anys i veuran allà la relació de menors que heu fet, la relació de negociats que heu fet, que heu adjudicat
i els dos o tres procediments oberts que heu fet en els dos o tres darrers anys. Per tant, l'accés d'aquestes dades és un accés públic en el sentit pur i net de la paraula. Qualsevol ciutadà o ciutadana hi pot accedir. Això pel que fa al Departament d'Exteriors amb la missió d'aquesta Direcció General i amb la missió i l'aparició d'aquest Tribunal de Recursos Contractuals. Ens n'anem a casa nostra, a casa meva, millor dit, al Departament de la Vicepresidència, Economia i Hisenda. Hi ha dues unitats administratives competents en matèria de contractació pública transversal. Una és la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, anoteu, perquè tota la normativa, tota la documentació actualitzada al segon en matèria de contractació pública la trobareu en aquesta pàgina d'internet. Quan dic tota, em refereixo a tota i al segon. Des de les primeres disposicions en l'àmbit comunitari en matèria de contractació pública fins a les primeres disposicions de l'àmbit estatal en matèria de contractació pública, a tota la relació de normativa que ha publicat l'Administració de la Generalitat de Catalunya en relació amb la contractació pública, guies de lectura de totes aquestes normatives, guies de plecs, de com s'han de fer els plecs, de quins són els continguts bàsics dels plecs de clauses administratives i de prescripcions tècniques, de quines són les darreres modificacions en matèria de contractació pública, com fer això, com fer l'altre, això és un procediment menor, això és un procediment negociat o no. Tot el que pugui tenir una relació des del punt de vista documental o des del punt de vista jurídic en l'àmbit de la contractació pública ho trobareu en aquesta pàgina web. La Junta Consultiva de Contractació Administrativa és un òrgan col·legiat conformat per representants de diferents departaments, associacions empresarials, Associació Catalana de Municipis, Federació Catalana de Municipis i Sindicats i associacions empresarials també, que té una finalitat consultiva en l'àmbit específic en l'àmbit de la contractació pública. Qualsevol dubte que tingueu en matèria de contractació pública s'ha d'adreçar o es pot adreçar, amb independència de les vostres assessories jurídiques, es pot adreçar a la Junta Consultiva de Contractació Administrativa. Quin és el problema, si em permeteu? El problema és que si sol·liciteu un informe a la Junta Consultiva de Contractació Pública tindreu dos problemes. Un primer és us heu de posar a la cua i la cua, el temps d'espera, és diguem-ne una mica o és important. Bé, us poden dir, jo com a organisme assessor matèria especialitzat en matèria de contractació pública, el que no puc fer, jo com a Junta Consultiva de Contractació Administrativa, jo el que no puc fer és substituir les vostres pròpies assessories jurídiques. Jo no faig el paper de les vostres assessories jurídiques. Jo no resol casos concrets. Jo únicament informo sobre aspectes genèrics que puguin tenir un interès general. Llavors sí que és cert que la consulta pot esdevenir, pot tenir el seu germen originari amb un expedient que vosaltres tingueu entre les mans, però la Junta Consultiva el que farà donarà, diguem-ne, una interpretació genèrica d'aquesta consulta si és que realment hi ha un interès general que pugui ser aprofitat per altres òrgans de contractació. Per tant, és un òrgan assessor especialitzat en matèria de contractació pública, expert en matèria de contractació pública, màxim expert a Catalunya en matèria de contractació pública, però no resol casos concrets. En el sentit de que estic en una mesa de contractació, tinc una empresa que m'ha presentat el sobre B obert, què he de fer, l'he d'excloure o l'he d'admetre? Segurament ja primer hem informat moltes vegades sobre aquest tema, adreceu-vos amb uns altres informes o, segon, consulteu primer la vostra assessoria jurídica a veure quin és el seu parer, el parer de la vostra assessoria jurídica. Juntament
amb la Direcció General del Patrimoni, doncs, el que comentàvem, la Comissió Central de Subministraments, les dues unitats administratives, són òrgans col·legiats, representants de diferents departaments, com he comentat ja inicialment, i estan adscrits a la Direcció General del Patrimoni, a la vegada que la Direcció General del Patrimoni està adscrita avui a la Secretaria d'Hisenda del Departament de la Vicepresidència. Molt bé, organitzativament ens hem posat en context, sí? Important, missatge, vosaltres també esteu sota el paraigua d'aquestes unitats administratives. El sector públic, i en concret el Consorci per la Normalització Lingüística, esteu sota el paraigua d'aquestes unitats administratives competents en matèria de contractació pública de caràcter transversal. Molt bé, hem posat el context des de la perspectiva organitzativa, ara ens posem en context normatiu. Molt bé. A tall també divulgatiu, de manera molt simple, més que simple, senzilla, perquè ni el catedràtic més expert en matèria de dret administratiu i més expert en contractació pública negaria la informació o l'afirmació, millor dit, això no hi ha Déu que ho aguanti. És impossible posar ordre normatiu, o sigui, mantenir un cert ordre de decisió de gestió tenint en compte el mare magnum normatiu en el que estem sotmesos des del punt de vista de contractació pública en els últims 8 anys. És impossible. Jo ho reconec, això quedarà gravat, no? Però és igual. Jo reconec que no em sé les normes de contractació pública. No me les sé. Així de clar. Hi ha temes que per mi cabdals, fonamental, que són una nebulosa, cabdal en matèria de contractació pública. No sé com modificar un contracte, no sé si he d'aplicar una normativa o una altra, uns en diuen que és d'una manera, altres en diuen que és d'una altra manera. Per tant, si em permeteu una expressió en castellà, a río revuelto, ganancia de pescadores, doncs, bueno, els que no esteu, diguem-ne, en la cresta de la ona de la contractació pública, us podeu sentir relativament confortables perquè tots estem igual, més o menys actualment. Ara, no badeu en aquest tema perquè van sortir documentacions, informes, resolucions de tribunals administratius que intenten començar posar una mica d'ordre en tot aquest mare magnum normatiu. Amb qui va aquesta famosa frase, com és, amb tu va començar tot, amb la famosa frase del Piqué, què era? Contigo empezó todo. Qui va ser el generador d'aquest caos normatiu actual? Per donar resposta a aquesta pregunta hem de fer una mica de precedent històric. Primer, afirmació, som Europa. Diràs aquest tio, val. Des del punt de vista de contractació pública, som Europa. Tot el que passa en matèria de contractació pública des del 1995 té el seu perquè a la Unió Europea, a la Comissió Europea, a la Unió Europea. Tot. Des del punt de vista normatiu. Europa, des de l'entrada de l'estat espanyol a la Unió Europea, el 86, va tenir que transposar tota la normativa interna d'allò que venia recollit amb unes directives en aquella època del 92 i del 93, una directiva d'harmonització dels procediments d'adjudicació dels contractes d'obres, d'harmonització dels procediments d'adjudicació del contracte de subministraments i d'harmonització dels procediments d'adjudicació dels contractes de serveis. És a dir, a Europa, des del punt de vista de la contractació pública, únicament li interessen, simplifico molt, permeteu-me aquesta llibertat,
A Europa únicament li interessa aquest tipus de contractes. La concessió d'obra pública també, però contracte d'obra, contracte de serveis i contracte de subministraments. I va publicar, ja en els 70, hi va haver unes directives, però les obviaré, en 90 va publicar unes directives que va dir: ep, estats membres, qui vulgui licitar públicament o fer una licitació d'un contracte d'obres amb un valor estimat determinat, o qui vulgui licitar un contracte de subministrament amb un valor estimat determinat o un contracte de servei, no ho pot fer conforme a la normativa interna si aquesta normativa interna de l'estat membre no s'adequa a allò que diu la directiva comunitària. Ja sabeu que la directiva comunitària és un instrument jurídic que el que busca són resultats. En un període determinat de temps els diu als estats membres que jo publico aquesta directiva i vosaltres, estats membres, teniu temps per adaptar, transposar, que és la terminologia que utilitza la Unió Europea, transposar aquests continguts, aquests objectius de la normativa comunitària, perdó, de la directiva comunitària a l'ordenament jurídic intern. Val? Molt bé, la primera transposició va ser la llei del 95. Hi va haver una reforma potent d'aquesta llei del 95 a la del 99. Aquesta reforma potent ja bellugava dos textos normatius, el del 95 i la modificació del 99. Hi havia una certa inseguretat jurídica i va obligar a refusar, a fer un text reforç d'aquestes dues modificacions i va aflorar el text reforç de les administracions públiques del 2000. Vull fer aquest incís i aquesta denominació perquè l'anterior normativa reguladora de la contractació pública a l'actual es titulava text reforç de la llei de contractes de les administracions públiques. És a dir, el seu públic subjectiu destinatari, inicialment, simplificant molt, no eren les entitats que conformaven el sector públic, mercantils, fundacions, empreses públiques en general, sinó era l'administració territorial, les administracions locals i les administracions territorials. Molt bé, hi va haver alguna altra alteració, unes noves directives, en concret el 2004 hi va haver del que eren tres directives, una per obres, una per subministraments i una per serveis. El 2004 es va fusionar amb una única directiva d'harmonització de procediments de la contractació pública. La transposició de l'estat espanyol d'aquesta directiva del 2004 es va fer el 2007 i el títol, que és la normativa que actualment està vigent, el títol va passar de llei de contractes de les administracions públiques a la llei de contractes del sector públic. Aquest diferent títol, tot i que el nom no fa la cosa, en aquest cas sí que el nom volia fer la cosa. És a dir, en aquests paràmetres de procedimentals i de com contractar ja no solament s'estava o no únicament s'estava pensant en l'administració d'arrel i naturalesa territorial, de base territorial, sinó també s'estava pensant en les entitats que conformen el sector públic. El que pretenia aquesta llei del sector públic és ficar mà, agafar per l'orella, amb una institució o activitat que aleshores, des de la publicació de la llei del 95, esdevenia com la fugida del dret administratiu. És a dir, la càrrega procedimental que incorporava també la pròpia llei preconstitucional de contractes del 68 i del 65, però també la càrrega procedimental i d'exigència formal incorporada a la llei del 95 feia que les administracions públiques diguin: ui, saps què? Crea una instrumental, una mercantil, una empresa pública i aplico normes diferents a aquestes entitats instrumentals. Aquest és el perquè, moltes vegades, d'unes praxis no adequades, no harmonitzades, no ordenades, no conformes en l'àmbit de les entitats del món local, del sector públic, en el propi àmbit de les administracions territorials. Molt bé. Des del 2007, no em voldria equivocar, estem al 2016,
Només el 2014 i el 2015 hi ha hagut més de 8, 9, 10 modificacions de la llei. Del 14 i el 15. Del 7 al 14 hi van haver segurament 7, 8, 9 modificacions més. O sigui, avui, fins i tot, aquestes modificacions del 2000, de la llei de contractes del sector públic del 2007 ha obligat a fer un text reforç, que és l'actualment vigent també, de reforç de la llei de contractes del sector públic de la llei 3/2011, és un autèntic, una frase que últimament estava als mitjans, o una paraula últimament o darrerament estava als mitjans de comunicació, és un autèntic Frankenstein. És a dir, està feta a retalls, modificacions parcials de les parcials, és a dir, té una inseguretat, té un potent nivell d'inseguretat jurídica. I si per això no fos suficient, arribem al postre i a la guinda del postre final. Quin és el postre i la guinda del postre final? Doncs la guinda és el següent. Actualment, la directiva del 2004 ha estat substituïda per tres directives, la directiva 2014-24, 24-14 de contractes de sector públic, la 24-14, la 23, la 2014-24, la 2014-23 i la 2014-25, ja ho diré, una referenciada a contractes del sector públic, altra referenciada a concessions d'obres i concessions de servei i altra referenciada a sectors especials, que obviaré, no ve al cas. Aquesta directiva que va ser publicada, la darrera onada de directives comunitàries que va ser publicada el març del 2014, abril del 2014, el període que comentava de transposició d'aquestes directives finalitzava el 18 d'abril del 2016. Els vaivens, els avatars polítics de l'Estat espanyol ha fet que aquesta transposició no s'hagi produït. No hi ha una llei ni a nivell català ni a nivell de l'Estat espanyol que a data de finalització de termini de transposició de la directiva 2014-24 i 2014-23, que són les que serien d'aplicació als nostres contractes més habituals, hagi transposat els nous continguts d'aquesta directiva. I què passa a partir del 19 d'abril del 2016? Doncs aflora una institució jurídica que es denomina efecte directe de la directiva. Inicialment us deia que la directiva no és directament aplicable als estats, sinó que és un instrument que pretén assolir objectius que han de ser assolits pels diferents estats membres amb l'instrument jurídic que cada estat membre decideixi. Si és llei, és llei, si és reglament, és reglament, si és instrucció, és instrucció. La directiva no dicta com, de quina forma jurídica, quin és l'instrument jurídic que ha d'assolir els objectius recollits en la directiva, sinó que fixa mandats. Els estats membres hauran de, l'òrgan de contractació té que, doncs, arribat el 18 d'abril del 2016, sense transposició directiva, què passa? Doncs aquest Frankenstein, que és actualment el terreforç de la llei de contractes del sector públic, si li afegeix més encara més condicionants en la seva en el seu articulat, en el sentit de que aquells mandats que estan recollits a la directiva del 2014-24 i de la 2014-23 que siguin clars, precisos i incondicionals són dret positiu de l'Estat espanyol. Per tant, cal fer una labor d'interpretació dels 90 articles de la directiva, articles més paràgrafs, més apartats dels apartats, quin de la totalitat dels 90 articles de la directiva de 2014 tenen
aquesta consideració de mandat clar, precís i incondicional i té efecte directe. I quins no? De tot això genera encara més una situació de forta inseguretat als operadors jurídics i als gestors dels diferents zones de contractació. Per què crea inseguretat? Perquè això no és senzill. Perquè la Junta Consultiva de Contractació Administrativa de la Generalitat de Catalunya a l'abril del 2016 va publicar un informe extensíssim, completíssim, rigorosíssim sobre quins aspectes de la terra fos de la llei de contracte del sector públic quedaven desplaçats per aplicació d'efecte directe de la directiva i quins no. Molt bé. Primer, has d'anar ben berenat per poder assolir el contingut d'aquesta instrucció. Però és que segon, perquè és molt extensa i molt complexa, no és gens fàcil, perquè la matèria no ho és. La Junta Consultiva de l'Administració de l'Estat també va fer el seu informe sobre quins aspectes de la nova directiva té efecte directe, però és que respecte al que diu la Junta Consultiva de la Generalitat de Catalunya hi ha aspectes que coincideixen i altres que no. I per acabar d'embolicar la troca, el Tribunal, una comissió dels diferents tribunals administratius en matèria de contractació pública va fer també el seu informe i respecte a aquest informe sobre els efectes directes de la directiva hi ha aspectes que coincideixen amb la Junta Consultiva de la Generalitat de Catalunya, altres que no, hi ha aspectes que coincideixen amb la Junta Consultiva de l'Administració General de l'Estat i altres que no. Per tant, la situació de complexitat i inseguretat jurídica en matèria de contractació pública a data d'avui és, m'atreviria a dir, important. Sobretot si es té en compte que la contractació pública, tal com comentava inicialment, esdevé alguna cosa més complexa que no pas un instrument per satisfer una necessitat de comprar una llibreta, sinó que ha d'incorporar aspectes estratègics, i això encara ho fa realment molt més complex. Hi ha dues lleis que de manera indirecta també incideixen i emboliquen encara més tot el panorama jurídic en matèria de contractació pública. És del 2 d'octubre, que segurament ja les coneixereu, la llei 40/2005 de contracte del sector públic de l'Estat, la llei 39/2005 que substitueix la llei de procediment administratiu comú, que és la nostra referència a tota la vida, la 3092, que queda derogada per la nova llei de procediment administratiu, que té impacte també respecte a determinats aspectes de la llei de contractes del sector públic, el terç reforç de la llei de contractes del sector públic. Doncs bé, arribat en aquest punt, resulta que davant d'aquest panorama d'inseguretat, comentava inicialment, la Direcció General de Contractació Pública va dir, bueno, a veure, una calma. Nosaltres posarem una mica d'ordre a aquest mare magnum. Farem una instrucció perquè certament el nivell de col·lisió del que recull la directiva i el que recull el terrafons de contractes, que té repercussió sobre la quotidianitat de les pràctiques, diguem, diàries de contractació pública, tramitació d'expedients de contractació, és important, és molta, és microtemes de possibles col·lisions, però hi ha tres que són capdals, o quatre. Un és documentació general administrativa prèvia a l'obertura de sobres d'ofertes C i B, o B i C, millor dit, la documentació general, què s'ha de fer amb aquesta documentació general, què s'ha de fer amb un famós document, diguem, o declaració pública, que és document únic de contractació europea.
en quines circumstàncies, quan s'ha de demanar aquest document únic de contractació europea, denominat també DEUC, a partir d'ara, no sé si l'heu sentit, perquè a partir d'ara ho sentireu més d'una vegada, DEUC, document europeu de contractació. Aquí hi ha un punt important de col·lisió que s'ha de fer, un altre punt i que la Direcció General de Contractació Pública va pretendre fixar posició a nivell dels òrgans de contractació de l'administració de la Generalitat i del sector públic. Un altre punt de col·lisió és què passa amb el procediment negociat per raó de quantia, sense publicitat, que està, diguem-ne, en el candelabro, com deia l'altre, en l'àmbit de la contractació pública. La Direcció General de Contractació Pública va decidir, amb una instrucció, fixar posició en aquest sentit, a la vista d'allò que recollia l'informe de la Junta Consultiva del 16. Què passa amb els terminis per presentar ofertes de les empreses en els procediments de licitació i què passa amb els modificats, que jo deia que també tenia els meus dubtes. Aquesta instrucció s'ha convertit, o es va convertir, el maig del 2016 amb un decret llei 3/2016 de 31 de maig sobre mesures urgents en matèria de contractació pública. Aquest decret llei ha positivitzat el contingut de la instrucció, ha adaptat forma de decret llei i fixa posició des del punt de vista del Govern de la Generalitat respecte a determinats àmbits de col·lisió i conflictius en l'àmbit bueno, aquesta no transposició en termini per part de l'Estat espanyol i quines conseqüències té respecte a aquells elements que són, diguem-ne, de discussió, estan en discussió des del punt de vista doctrinal i des del punt de vista dels diferents òrgans jurisdiccionals, pseudo-jurisdiccionals, i des del punt de vista dels diferents òrgans consultius en l'àmbit de les administracions de l'Estat espanyol. Bé, aquest decret el teniu en la web que us he comentat inicialment de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, poseu en Google decret 3/2016 i tindreu les versions que vulgueu. Va ser publicat el 2 de juny del 2016, ha passat el tràmit actualment parlamentari de convalidació d'aquest decret llei i està recorregut pel Tribunal Constitucional. No és ben bé jurídicament un recurs en el sentit més pur, sinó que el Tribunal Constitucional o l'Estat ha cridat a l'administració de la Generalitat, al govern de l'administració de la Generalitat, amb un període de 2 mesos de conciliació, a veure si poden conciliar aspectes d'aquest contingut, perquè interpreta l'Estat que es vulneren competències exclusives del 149 i abans de fer efectiva aquesta interposició de recurs sobre això, la llei del Tribunal Constitucional, si ho preveu, un termini de 9 mesos de conciliació, a veure si les parts poden arribar a un punt que puguin ser perfilats aquests elements diferenciadors i evitar finalment la interposició del recurs, que tindria efectes suspensius. Després comentarem una mica el contingut d'aquest decret, d'aquest real decret, però aquest és el panorama, diguem-ne, si torno a repetir, de manera molt simple, molt resumida, del panorama jurídic. L'administració de la Generalitat produït des del punt de vista legislatiu i reglamentari bastanta norma relacionada o vinculada amb la contractació pública, des de l'1% cultural, contractes d'obres, des del decret de creació del registre electrònic d'empreses licitadores, des del decret de 2004 de contractació electrònica en l'àmbit de l'administració de la Generalitat, el decret precisament de que feia referència de la Comissió Central de Subministraments, és a dir, en el seu àmbit competencial ha fet modificacions i adaptacions i en rang de llei també a través de mesures financeres del sector públic i fiscals, acompanyats als diferents pressupostos, però són totes aspectes molt fragmentaris, molt puntuals, molt concrets i l'única disposició íntegra legislativa amb rang legislatiu que actualment té és una llei d'obra pública del 2003
i precisament aquest real d'aquest llei en rang equivalent a disposició legislativa, norma legal, que us he comentat fins ara. Alguna pregunta? Bueno, seguim. Sí? No? Queden 25 minuts. Bé, una mica per palpar una mica la cosa, no? I no parlar d'abstraccions. De què estem parlant? Doncs estem parlant de 2.402 milions d'euros. La contractació pública a l'administració de la Generalitat té un volum de negoci el 2015, i aquesta xifra, bueno, podria replicar-se en diferents anys, 2.000 milions anuals. 2.000 milions anuals. Un sou, per entendre'ns, no? D'aquests 2.000 milions anuals, 120 milions d'euros són contractes menors. 120 milions d'euros és agafar el telèfon, Conxita, passa'm el pressupost, a on? Sí, demà, vale. 120 milions d'euros. D'aquests 120 milions d'euros, el que fa la Conxita és avisar l'empresa de neteja que el contracte le finalitza i s'ha de renovar. No és, escolta'm Conxita, que mira, que el gerent ha de fer una visita, necessita un intèrpret puntual. No, o sigui, molts d'aquests contractes menors obeeixen a necessitats ordinàries. Netegem cada dia, cada dos dies. Netegem cada any, vigilem cada any, comprem la llum cada any, material d'oficina cada any. Quan parlem de la racionalització de la compra, no hem de parlar en grans esquemes de contractació, sinó un responsable de compres, que aquest m'agradaria també que fos un terme que s'incorporés a la nomenclatura de la contractació pública, en el sentit de substituir una mica un expert en procediment de contractació i que esdevinguin perfils professionals de compradors públics, l'expert en procediment de contractació sí podria, segurament sap què diu l'article 118, el 111, el 150, el 151 del Terrafós, el procediment, el sobre, les meses de contractació, la publicitat, el perfil de contractant, la fiscalització, el certificat, l'ARC, en fi, tot aquest manamàgnum de paperàs associat al contracte, el comprador ha de tenir aquesta visió més estratègica que deia, no solament des de la perspectiva de la relació entre un gran comprador, un comprador a la bèstia, com és l'administració pública i el mercat en la que està relacionat, sinó, bueno, a veure, en un any, en períodes de dos anys, en tres anys, què necessito? Perquè hauríem de partir de la següent premissa. I això no es fa d'avui per demà, sinó que això necessita recorregut cultural. La contractació directa hauria de tenir un nivell de sorpresa, si em permeteu l'expressió i la broma, com arribar a casa i veure el marit o la dona amb un company, amb un amic. Contractació directa. Què fa aquest al meu llit? O què fa aquest al meu llit? El mateix nivell de sorpresa. La contractació pública sense publicitat hauria de ser tan prohibit, hauria de generar tant nivell de repulsa i repugna a l'empleat públic com si fos l'exemple que us he dit. Estem encara molt lluny. I no ho dic ara únicament al Consorci per a la Normalització Lingüística. El Consorci per a la Normalització Lingüística no adjudica 120 milions d'euros en contractes menors. Això ho fan les altres entitats del sector públic i els departaments de l'Administració de Generalitat. Però un altre dels missatges que m'agradaria que us quedessin gravats després d'aquesta ascensió és que hi ha un principi de la contractació pública que no està per estar, no està per fer bonic, que és llibertat d'accés a les licitacions públiques de tots els operadors econòmics, que és el terme que utilitza la Unió Europea per parlar d'empresaris
o d'empreses. Hi ha una llibertat d'accés. Sí que és cert que és plenament legal, formalment, estrictament legal, fer adjudicacions directes a contractes menors de subministraments i serveis de 18.000 euros. Perfectament legal, sí, però el que no és legal és que any rere any no és legal. No és un element indicador de bona racionalització o bona gestió de la compra pública de que els serveis de neteja cada any els hagi de comprar a través d'un contracte menor. Perquè jo sé, i vosaltres també, els responsables de compres, que les neteges de l'edifici necessitaran aquest any, el que ve i el següent. Potser un any són 18.000 euros, dos anys, no són 18.000 euros, dos anys ja pujaríem de 18.000 euros, ja entraríem, ja ultrapassaríem de l'import, el llindar màxim de autoritzat per llei per poder fer contractes menors. Què vull dir amb això? Vull dir que no és el mateix fer un contracte menor esporàdic, puntual, programat però no periòdic, que fer un contracte menor, encara que l'import anual estigui per sota de 18.000 euros, quan el servei o el subministrament que estic adquirint és un servei o un subministrament recurrent. Quan estic davant d'un servei i subministrament recurrent, estic davant i em poso jo la bata de responsable de compres, he de fer una gestió, una planificació i una compra d'aquest servei que no el puc fer amb mitjans propis i he d'anar al mercat per fer-ho amb mitjans aliens, i aquesta planificació i aquesta ordenació racional de la decisió de compra segurament, no segurament, no, sinó hauria de ser a través de la compra d'un volum més important i a través dels procediments de licitació que predomini la concurrència pública a aquesta licitació. Per tant, les licitacions o les adquisicions sense publicitat, això és una excepció en caràcter extraordinari. El anar al procediment menor perquè és el més fàcil, és el més, diguem-ne, eficient, més imminent, i a més l'empresa en funciona, ens coneixem, sap el que jo vull, sap el que em pot donar, això no és justificació per no intentar ordenar aquesta compra des d'una perspectiva més de responsable de cobrir aquestes necessitats dels departaments de compres de les unitats de compres. En principi, un responsable de compres o unitats promotores han de tenir sèries estadístiques. En els darrers 4 anys, què he necessitat? D'un material determinat, aquest que estàs tu parlant, què he necessitat? Doncs d'aquest producte tant, d'aquest altre producte tant, d'aquest altre producte tant. Si aquests productes poden ser subministrats per un perfil d'empresa que és propi de la seva activitat, o sigui que no requereixes que siguin lliurats per empreses radicalment diferents, tens dues opcions. Una primera és, ho fas amb una única licitació, fas preu unitari, unes previsions de necessitats futures, però que no t'obliguin a fer aquestes comandes, sinó que estiguin condicionades a la realitat, a les necessitats reals en el moment de fer la comanda, i no passa res. Altra cosa és, dins d'aquest contracte, si té certa harmonia, certa homogeneïtat, fer diferents lots. En aquests diferents lots podrien anar a diferents empreses que no siguin essencialment diferents. Ho dic si el subministrament, diguem-ne, té una certa homogeneïtat en quant a la tipologia d'empresa que te'l pot. Vull saber perquè cada any es fa la licitació i es fa amb lots, de fet, es fa una divisió de lots. Amb lots, sí. El que passa que entre que es convoca el concurs,
es licita i hi ha tota una temporalització que afecta a l'hora de construir el material, el repartiment i tot això. Llavors, la meva pregunta era si això es podia fer a l'hora de fer la licitació doncs per un període més llarg per poder així doncs, evitar que cada any hi hagi la part administrativa. Sí, bé, el fet que duri més d'un any, refereixes, ningú t'ho impedeix que pugui fer un contracte de subministrament de més d'un any. Ningú t'ho impedeix. Un any... No, si varia, no. Tu has de tenir un objecte precís, identificat. No, si varia, no. Avui et demanaré, aquest any et demanaré això, l'any que ve et demanaré l'altre. No, has de tenir... És a dir, l'oferta ha de ser concreta. Doncs aquests 2.402 milions d'euros del total adjudicat a l'any 2015 corresponen a 7.400 adjudicacions, de les quals, aquesta és una dada molt important, el 86% de l'import adjudicat correspon al sector públic i el 13% correspon als departaments. Aquest any 2015 aquest diferencial s'ha radicalitzat una mica, habitualment és un 80-20. El sector públic adjudiqueu el 80% del total adjudicat en l'exercici i el 20% als departaments. Amb una mica amb una contradicció que això suposa, perquè des del punt de vista, sempre diguem, sempre dic, que la infraestructura diguem-ne destinada a l'àmbit de la contractació pública dels, generalment dels departaments és molt més potent que la del sector públic. Majoritàriament, en termes generals, sense voler, diguem-ne, segurament hi haurà diguem-ne, excepcions sense cap mena de dubte. Però, per contra, el menor import és... els departaments qui tenen menor import de volum de negoci. Per tant, aquesta és una dada que interessa molt tenir en compte. Dels quals, d'aquests... no 2.400 milions d'euros, perquè el diferencial econòmic és important, però una afirmació també així de titular de premsa és, o seria, dels 7.402 contractes adjudicats, el 50%, més o menys, en termes rodons, són 40 i pico, es realitzen a través de licitacions públiques, i el 40% es realitza a través de procediments negociats sense publicitat, menor sa banda. Jo no dic que els 2.400 milions d'euros es facin sense publicitat, perquè precisament els negociats sense publicitat tenen un llindar molt més baix, fins a 60.000 euros en tema en subministraments i serveis i 200.000 euros en obres. No? Però sí dic que la meitat de les adjudicacions de la nostra casa són sense publicitat. Previst, legal, formal, recollit en l'article 70 del terraforç de la llei de contractes, 71, 72, 73, no, no recordo amb precisió, sí, però trenquen amb els principis de la pròpia llei de contractes i que venen de les directives comunitàries que per la Unió Europea repugna la licitació sense publicitat. Per tant, la contractació pública segueix unes pautes, però també segueix uns principis. I, com deia, aquests principis de la contractació pública no són paraules buides, sinó que inspiren tota la producció normativa, inspiren la presa de decisió dels gestors en cas de dubte i conformen, diguem-ne, acaben de tancar tot el que és l'atmosfera relacionada amb la contractació pública, que són principis de publicitat, principis de concurrència, d'igualtat, no discriminació, lliure competència, estabilitat pressupostària, control de la despesa i eficient utilització dels fons públics. Aquests principis se l'haurien d'afegir uns altres de nova referència a les noves directives, que és la necessitat, quin paper juga la confidencialitat en les licitacions públiques, fins què he de donar, quin contingut, quina documentació, quina informació he de fer pública corresponent a una licitació pública,
quina no, i una que és per mi, des del punt de vista fonamental, que està recollida en l'article 22 del text refós de la llei de contractes i jo crec que és la clau per començar tot plegat de manera, diguem-ne, coherent, i és la idoneïtat de la necessitat. Respondre a una pregunta tan senzilla, per satisfer l'interès general es necessita comprar el que realment se m'està encarregant? Es necessita amb les quantitats que se m'està encarregant? Hi ha un estudi, una anàlisi, una valoració prèvia sobre la idoneïtat d'aquesta necessitat? Bé, aquests interrogants caldria que el responsable de compres, que les unitats de contractació, se les pugui fer abans d'iniciar qualsevol procediment de contractació. Cicle de compra. Bé, això és un retroaliment, és a dir, no es pot preparar correctament un contracte, una decisió de compra, si no hi ha informació sobre la fase d'execució del contracte equivalent anterior. Per tant, això que està tan de moda, que és l'economia circular, del punt de vista mediambiental, també s'ha d'aplicar en l'àmbit de la contractació pública, en el sentit que la primera informació que has de venir, que ha de nodrir a l'inici de l'expedient de contractació, sigui un menor, perquè algun document s'hauria d'especificar sobre com s'ha d'executar aquest contracte, sigui un procediment negociat o sigui un procediment obert, per si em dona alguna cosa, un patadús o fugiu, no voldria que marxessis sense saber que no podeu fer ja procediments negociats, sense publicitat per raó de quantia, per si a cas, vagi per davant, per si, què sé jo, passa alguna cosa, se'n va la llum, qualsevol cosa. Un altre dels missatges, no es poden fer procediments negociats per raó de quantia des del 19 d'abril de 1916. 2016. No es poden fer des del 19 d'abril de 2016, perdó. El 19 d'inici m'ha confós. Bueno, tornem-hi. Llavors, per la preparació del contracte, el primer que hauríem de fer és fer-nos la pregunta, bueno, com ha anat l'execució de l'anterior? Punts forts, punts febles, què ha anat bé, què no ha anat bé, què hem de millorar, què no hem de millorar? Jo sóc conscient, o som conscients, que el pràctic, l'àgil, bueno, agafa l'anterior, pum pum, canviem data, estirem i enfilem. S'ha de fer aquesta tasca de, bueno, intentar millorar allò que s'ha executat fins ara. Fer un anàlisi, diguem-ne, rigorós, no sé si rigorós, però sí mínimament rigorós i professional, de tota la fase d'execució del contracte. Rebre informació, tenir inputs. A tall d'exemple, els inputs que hem rebut nosaltres de tota la fase d'execució de serveis postals a través de l'operadora Unipost, evidentment, ha de nodrir lliçons apreses a la propera licitació. Perquè si no, si alguna, sempre ho dic als companys de l'oficina, l'error és una oportunitat si s'apliquen lliçons apreses. Si no, és un doble mal, el dany immediat i la incapacitat de poder a futur superar aquest error. Per tant, no ens preocupa l'error, no em preocupa l'error, no em preocupa l'aplicació incorrecta d'un contracte o l'utilització incorrecta d'un procediment o posar un peu de recurs inadequat o que una licitació pública li manqui una determinada clàusula. No em preocupa si es detecta, s'anota, s'analitza i bueno, ja ens trobarem un altre cop, ja hi haurà aquesta oportunitat d'intentar millorar. Per tant, la primera aspecte que hauríem de tenir abans de preparar un procediment de licitació, un nou contracte, no és taula rasa, és com ha anat a l'anterior? Incidències o no? S'ha complert segons els terminis? Parlar amb l'empresa que ha executat el contracte? Com ho has vist? Què milloraries? Què modificaries?
quina impressió t'ha donat l'execució del contracte, sempre tenint en la ment el que hem posat en la dispositiva anterior, que no hi pot haver una relació, un tracte preferent a futur respecte a les empreses adjudicatàries en quant a altres empreses potencialment licitadores. És a dir, la informació que, òbviament, i el tracte que òbviament més proper durant tota la fase d'execució del contracte de l'empresa que està contractista, que segurament també es presentarà a la licitació ulterior, no ha de tenir una posició predominant respecte a les empreses que han de licitar. Això ho hem de trencar, perquè si no trencaríem també amb aquest principi de llibertat d'accés a les licitacions i no hi, diguem-ne, no actuaríem sota un principi d'igualtat de tracte i no discriminació respecte a la resta d'empreses. Això, aquests principis, insisteixo, són unes pautes que ens hem d'interioritzar els que són o han d'interioritzar els que són responsables de compres. No solament donar resposta a una trucada d'un alt càrrec, d'un executiu o d'una necessitat imminent, nosaltres hem d'absorbir, el responsable de compres s'ha d'absorbir aquesta necessitat, però hem de codificar des de la perspectiva de responsables de compra pública. En el fons, si és que no ets una mala persona i vol directament defraudar i fer actuacions i activitats corruptes, l'alt càrrec t'ho hauria d'agrair, perquè qui signa és ell, a la fi, i el responsable és ell. Per molt que després digui, no, és que tenia un informe, a mi m'havien dit tenia un informe. Bueno, la demanda, primer acte de codificació, ha de ser idònia. Bueno, per què la vols? Ah, per això. I per això necessites exactament d'aquesta manera, amb aquestes condicions, d'aquest preu, aquest pressupost? No et serviria un altre, i a més, que et pots donar? O sigui, hi ha d'haver una acció de codificador en termes de responsable de compra pública, des de la vessant de la racionalització, des de la vessant de la contenció de la despesa pública, des de la vessant de la compra estratègica. I això requereix, evidentment, formació, requereix saber, requereix tenir experiència i tenir aquesta consciència de responsable de compra pública. Per tant, prepararem aquesta fase, però no la prepararem com a criteri pressupost base zero. Ho prepararem disposant de la necessària informació que ens devé del contracte que fins ara que volem substituir. I em diré, bé, i què passa si és una nova licitació i no tenim cap experiència? No passa res. O sigui, la nostra obligació com a responsable de compres és preguntar a qui sap. No passa res. Qui sap? El mercat. Qui té informació respecte a un objecte contractual determinat? Doncs el mercat. Qui és el mercat? Les empreses. Passa res perquè jo pregunti a les empreses, em diré, és que ja ho fem habitualment. Vale, sí, doncs s'ha de fer amb cert procediment. S'ha de fer amb criteris de racionalitat i criteris de comprador públic. Què vol dir això? Que no puc trucar a les tres empreses de sempre perquè em donin informació, o a l'empresa de sempre. He de fer una tasca d'anàlisi de mercat que sigui congruent amb els principis. Igualtat de tracte, no, diguem-ne, donar informació o recollir informació a determinades empreses i a altres no, no donar informació privilegiada a unes empreses i a altres no, però no passa res perquè parlem amb les empreses. En absolut. A partir d'aquí hi ha unes bones pràctiques. Com s'hauria de fer? Doncs, evidentment, les empreses sempre a l'oficina. Res de reunir-nos, quedem i anem a prendre un cafè i esmorzem i parlem. Pues, estic parlant de bones o males pràctiques. Per nosaltres això no és una bona pràctica, reunir-se amb empreses aprofitant esmorzar i fent un cafè. Que vinguin a les nostres oficines. Les reunions amb empreses, si pot ser amb un, no únicament un funcionari, sinó més d'un funcionari públic o un empleat públic, doncs millor.
que quedi en l'agenda de amb qui es reuneix, amb quines persones estan convidades, fer la convocatòria sempre per Outlook, per un, o qualsevol altre sistema que pugui quedar registrat. Això em refereix a bones pràctiques. És a dir, a les consultes preliminars amb empreses, sigui amb contractes hipercomplexes o de dimensions pressupostàries potents, o sigui un simple menor, doncs s'ha de fer. La pràctica, el modus operandi, és exactament el mateix. No té per què canviar. Per tant, preparació. Què vol dir? Jo em fico a la cuina, començo a fer els precs, o intentar fer els precs, rebo la notícia, necessitem aquest vehicle, necessitem aquest servei de neteja, necessitem aquest suport informàtic, necessitem aquest maquinari, aquestes cadires, aquest moble. Molt bé. A partir d'aquí s'ha de fer aquesta anàlisi que, bueno, què fan els equivalents? Bueno, benchmarking, com compra l'Ajuntament de Barcelona, com compra la Comissió, com compra l'INEF, me'n vaig al perfil, miro Plex, comparo, busco tres o me'n vaig a associacions empresarials, miro tres o quatre empreses, i l'ideal és fer aquesta convocatòria, doncs mira, iniciarem durant publicitat a través del perfil, el departament, el Consorci per la Normalització Lingüística té intenció de fer una adquisició de tal els propers dos mesos o mesos, iniciem un tràmit de consultes, convidarem a cinc empreses o que es presentin d'aquest altre les empreses que interessin. És a dir, donar publicitat i documentar una mica aquesta fase. Ens havíem quedat a la fase de preparació d'aquest cicle contractual, el cicle de compra, ens havíem quedat doncs, en la fase de preparació. M'agradaria també que una mica marcar pauta sobre les diferents fases de la selecció de tota, bueno, de les diferents fases del cicle de compra. Primer, acabem la fase de preparació, teòricament havíem quedat que és una fase essencialment interna de preparació de la documentació que ha de conformar la licitació pública o no pública, la fase de licitació, en el sentit de preparar el document descriptiu de les prescripcions, de la descripció també de quines són l'objecte que s'ha d'adquirir o del servei que s'ha de prestar, amb quines condicions, si és un procediment negociat, requerirà plec de clàusules administratives i de prescripcions tècniques, si és un procediment, si és un contracte menor, un mínim document descriptiu de quines són les tasques que requereixen o els subministraments que requereixen també hauria d'existir. Aquesta seria una fase interna. I entraríem en el que seria la fase de publicació, que actualment, tal com us he dit inicialment, les licitacions han de ser públiques, les que no són públiques han de ser de caràcter extraordinari, excepcionals, actualment únicament, pràcticament, a través de la via del contracte menor i del procediment negociat per les causes específiques, explícites i expresses que estan recollides en el reforç de la llei de contractes, en l'article 70 i següents, però condicionades amb aquest efecte directe que es deve a partir del 19 d'abril del 2016, que la directiva no preveu la publicitat per el procediment negociat sense publicitat per raó de quantia en execució d'aquest efecte directe i el no haver transposat la directiva en termini a nivell de la Generalitat de Catalunya, a nivell de l'administració de la Generalitat, tal com recull aquest Real Decret i tal com recull l'informe que ja hem comentat de 1/2006 de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa i la instrucció també 1/2006 de la Direcció General de Contractació Pública, no pot utilitzar-se aquest procediment per raó de quanties de negociar sense procediment, sense publicitat. Per tant, un cop doncs tenim identificat el que volem, amb la idoneïtat, ens hem d'adreçar al mercat. I al mercat farem el triar, simplificant molt, el triar l'empresa adjudicatària requereix dos diferents fases selectives. Què farem primer? Primer seleccionarem el perfil d'empresa i després identificarem i triarem l'oferta econòmicament més avantatjosa. Què vol dir seleccionarem el perfil d'empresa?
Vol dir que el contracte ha de ser executat de manera viable. Per tant, únicament aquelles empreses que tinguin unes capacitats de solvència econòmica, financera i tècnica i professional mínimes que nosaltres haurem prefixat podran presentar oferta. No podem confondre la selecció del perfil d'empresa apta o no apta en funció de criteris de solvència que estan taxats, ara els comentarem, amb la identificació de l'oferta econòmicament més avantatjosa. Simplificant molt, de fa molts anys que això ja està més que assumit, però, per repetir-ho, no és sobrant, no podem triar una oferta com a millor oferta o l'oferta econòmicament més avantatjosa respecte a aquella empresa que tingui una major experiència en fer o en prestar o en subministrar el bé o el servei que jo estic disposat a licitar. Això és un requeriment de solvència que identifica el perfil d'empresa, la capacitat de l'empresa. No té res a veure amb les característiques de les ofertes que puguin presentar les empreses. Per tant, ens ha de quedar molt clar que una cosa és la selecció del perfil d'empresa, és un procés selectiu apte o no apte, del que és la identificació de l'oferta econòmicament més avantatjosa que es vehicularà mitjançant els criteris d'adjudicació que nosaltres hàgim pogut identificar com a directament vinculats amb l'objecte del contracte i ens permetrà identificar de les ofertes presentades quina és la millor. Un cop adjudicat, seleccionada les empreses aptes o no aptes, passem a la fase de valoració de l'oferta amb criteris d'adjudicació, amb les condicions que ara comentarem, adjudicarem i formalitzarem el contracte. Un altre, diguem-ne, aspecte que cal tenir en compte. No es pot iniciar l'execució del contracte si aquest no està formalitzat. No es pot l'empresa iniciar la prestació del servei si no hi ha un procediment formal de perfecció del contracte. Aquest acte de perfecció del contracte és la formalització, la subscripció en document contractual del corresponent contracte. L'adjudicació, això, és aquest procediment formal, aquest acte formal als contractes menors, i la resta de procediments és la formalització del contracte, la transcripció formal, la signatura del document formal, del document contractual. Per tant, no es poden iniciar ni el lliurament dels subministraments, ni l'execució de l'obra, ni el manteniment, ni les neteges, si no hi ha aquest acte previ de formalització conformat i consolidat. Un cop formalitzat el contracte, en document contractual, per tant, una altra, diguem-ne, veritat que hem d'assumir, que en l'àmbit de l'administració pública, en l'àmbit del sector públic, no hi poden haver contractacions verbals. En aquesta macroorganització complexa, procedimental i burocràtica amb la que jo feia referència a l'inici de la sessió, en què es transforma? Doncs no pot haver contractació verbal. Això vol dir que no hi ha situacions de fet? Sí, sí que hi ha situacions de fet. Són situacions irregulars, però es donen. Hi ha empreses, hi ha proveïdors que estan prestant serveis sense un document contractual de suport. Això és un acte irregular, que pot tenir diversos qualificatius. El mínim és una irregularitat administrativa o procedimental que comporta haver d'esmenar aquesta situació, convalidar aquesta situació o aquest fet amb actes posteriors i, en qualsevol cas, iniciar una tramitació. Parlo ja més de la tramitació administrativa, més d'àmbit de l'administració territorial, desconec amb precisió quin seria el requeriment d'una entitat com la vostra, un consorci, que és invocar una institució jurídica que es denomina, es identifica com l'enriquiment injust, a través d'aquesta institució de l'enriquiment injust
que és el resultat de que una empresa, un proveïdor presta serveis o subministra béns sense un document contractual o formalment subscrit o sense una licitació pública adjudicada o licitada, bé, aquests serveis s'han prestat, aquests subministraments s'han lliurat, amb la qual cosa no, l'administració, l'entitat no se la pot quedar a títol gratuït. Llavors, s'invoca aquest principi d'enriquiment injust, la interdicció del enriquiment injust, i s'abona el preu corresponent per, bueno, equilibrar aquesta desproporció de rebre béns i serveis sense que no sigui, sense que sigui a canvi d'un peu o d'un preu una de retribució. Per tant, en aquesta fase d'execució, cada vegada més esdevé un element capdalt. Cada vegada no, hauria de ser des del bon inici, des del bon començament, però la veritat és que tota la nostra organització estava molt, diguem-ne, escurada en validar, en verificar, en comprovar, en dedicar-li hores i esforços en una tramitació administrativa, diguem-ne, adequada a norma. Un cop ha adjudicat el contracte, ha formalitzat el contracte, tota la fase d'execució ja hi ha certa laxitud i, bé, el compliment, el nivell de compliment del contingut de les clàusules administratives o de prescripcions tècniques, en fi, la intensitat o el grau o el nivell o el percentatge de compliment estricte és realment manifestament millorable. Quines conseqüències hi ha? Poden haver conseqüències de penalitat i fins i tot de resoldre el contracte, però la veritat és que de les 7.000 adjudicacions a les que inicialment hem fet referència, que cada any 7.000 aquest any, 7.000 l'anterior, 6.000 el 13, 5.000 i pico el 12, és a dir, el volum d'adjudicacions a nivell del sector públic de l'administració de Generalitat és bastant regular en els últims anys. Quantes penalitats s'imposen? És pràcticament simbòlic. Quants contractes es resolen per incompliment, per causa imputable a l'empresa proveïdora? És pràcticament simbòlic. Això vol dir que totes les empreses compleixen estrictament allò que venen recollit en les clàusules obligacionals? Dubto molt. Resposta, no, no ho compleixen estrictament. Hi ha una certa cultura, també per part de les empreses, que el que importa, la frase també molt reconeguda, és que el paper tot ho aguanta, el que importa és fer una bona oferta, intentar enganyar l'òrgan de contractació inicialment per poder presentar una bona oferta. Un cop presentada l'oferta i adjudicat el contracte, després aquesta bona oferta no té la seva reproducció en l'execució del contracte, perquè en aquesta fase d'execució del contracte, bé, hi ha una certa laxitud en la verificació estricta del seu compliment. Aquesta falta de laxitud l'empresa ho percep de manera, diguem-ne, habitual, i bé, intenta reduir costos i a partir d'aquesta reducció de costos obtenir un major benefici de l'inicialment previst. Per tant, cal, tot té un cost en aquesta vida, valga la redundància, cal dedicar esforços i infraestructura en la verificació i en la comprovació i en l'auditoria de la fase d'execució del contracte. Perquè si no, no deixa de ser una acció fraudulenta i un trencament dels famosos principis que hem comentat a l'inici de la licitació. Principi d'igualtat de tracte, principi de no discriminació, principi de llibertat d'accés a les licitacions públiques, principi de concurrència. Per què? Perquè un contracte executat en base a una oferta inicialment identificada com econòmicament més avantatjosa, però incomplerta parcialment en l'execució del contracte, estem vulnerant el principi d'igualtat. Altra empresa, si ho hagués sabut, hagués fet una oferta relativament més interessant des de la perspectiva de l'administració, des de l'òrgan de contractació, pensant que, bueno, jo ofereixo 5, però després donaré 3. Hi ha hagut una empresa honorable que ha ofert 5 amb la intenció d'oferir 5 en fase d'execució, i una altra empresa no tan honorable oferint 5, però sabent que executaria 3. I que no passaria res. Per tant, aquestes distorsions, aquestes praxis molt habituals en l'àmbit de la nostra administració, de la nostra organització, s'han d'erradicar de sota arrel. Perdona, i llavors això com podem actuar per evitar que passi?
Perdre temps. Perdre temps. És a dir, i tenim entre cometes, i tenim un exemple aquí en el Consorci per la Normalització Lingüística. És iniciar expedients de penalització. Iniciar fins i tot expedients o sol·licitud d'expedients de resolució del contracte. És a dir, gestionar conflicte. Gestionar conflicte. Exigir, fer plans d'auditoria, reunir reunions periòdiques amb l'empresa contractista per verificar el compliment del contracte, llistar quines són les obligacions, diguem-ne, essencials i fonamentals del contracte, trucar al responsable, l'interlocutor de l'empresa, doncs mira, et faré cada mes i mig, cada dos mesos faré un seguiment i faré un checklist de com va això. M'havies dit que em portaries aquest subministrament amb aquestes característiques. On està? Està? Sí, no. M'havies dit que necessitaries això amb una freqüència de dues vegades al dia o aquesta mesa. Està o no està? M'havies dit que vindries aquesta persona a fer aquest informe amb aquesta titulació. Resulta que als tres dies no ve aquesta persona que m'havies dit, sinó ve un substitut, perquè la persona inicialment adjudicatària que m'havies indicat en la teva oferta s'ha tingut que anar a Cuenca a fer una altra empresa, a fer una altra consultoria, vull dir. Gestionar conflicte. Volem o no, vulguem o no, al fer el seguiment i en detectar incompliments, aquí és el contrari d'un win-win. Tots perdem. Sabem que el que ens interessa és que la cosa vagi fluint, que no hi hagi, si no identifiquin, no hi hagi queixes, no hagin mantenir que reunions relativament tenses i gestionar criteris dispars respecte a un mateix fet, però és l'única solució. I tot això de manera documentada, i tot això de manera parametritzada. De vegades, resoldre un contracte pot ser una situació molt extrema. I els contractes són anuals. De vegades pots dir, bé, no estic satisfet perquè han fet petits incompliments, em sento una mica enganyat, però em surt més a compte esperar-me que es resolgui el contracte sol, torno a presentar la licitació al cap d'un any, però vull d'alguna manera assegurar que no es torni a presentar la mateixa empresa amb la millor proposta econòmica i quin instrument tinc per evitar que torni a sortir la mateixa empresa que saps que no compliran allò que t'han promès. Hi ha algun instrument? No. A veure, no i sí. A veure, una empresa que ha estat adjudicatària d'un contracte A es presenta una licitació del contracte B de mateix objecte. Sabem que en aquest contracte A incomplert. Primera pregunta seria, està documentat aquest incompliment, sí o no? Supòsit A, no. Aquí s'ha acabat el bròquil, no hi ha res a dir. Supòsit B, sí. Obrim una altra branca. Hi ha hagut penalitats o no hi ha hagut penalitats? Hi ha hagut penalitats, molt bé. No hi ha hagut penalitats. Té conseqüència en la situació futura? Tampoc, les penalitats no tenen conseqüència en la situació futura. Hi ha hagut... I el que sí que hi ha d'haver és un informe, hauria d'haver un informe d'avaluació de l'execució d'aquest contracte. Serveix d'alguna cosa? No serveix específicament de res. El que sí serveix és, bueno, aquesta sensació, perquè les empreses, evidentment les empreses volen obtenir negoci. Si les empreses detecten que el client no està satisfet per la simple praxis de la pròpia empresa, ja intentarà millorar. Una solució immediata seria, bé, si em presentes a l'anterior licitació respecte a aquelles empreses que hagin obtingut penalitats, o hagin estat penalitzades, o hagin tingut una informació desfavorable de l'execució del contracte, la penalitzaré en menys dos, en el criteri d'adjudicació. Això és possible o no? Radicalment no. Absolutament no. Per tant, no hi ha un retorn immediat respecte a la causa-efecte en relació a una incorrecta execució del contracte. Únicament el sistema es belluga, l'elefant es belluga si l'incompliment és greu.
de la gravetat de l'incompliment es deriva una resolució del contracte culpable. D'aquesta resolució del contracte culpable, respecte a una licitació immediatament posterior, segurament encara que es vagi a l'escenari més, diguem-ne, onerós per l'empresa, que és una prohibició per contractar licitacions futures, en l'immediat no resultarà, segurament perquè no arribarà a temps. El procediment de licitació encara serà abans de que hi hagi una resolució de prohibició per contractar, perquè és lent tot aquest procediment, és un elefant, es va llogar a poc, però bueno, hi ha aquesta possibilitat. Llavors, quina seria la millor praxis? La penalitat, toca la butxaca de l'empresa. Si tinc un menor de 8.000 euros, de 16.000 euros, aplicar penalitats. Aplicar penalitats. Que aquest contracte per un incompliment, aquesta és una, i una segona, que l'empresa tingui la sensació que la seva activitat se l'està auditant. Que no entra en un terreny de que, bé, això és casa meva, faig el que vull, ningú em diu res, entro, surto, dono, no dono, em fan l'acte formal de recepció, no ho verifiquen, no ho comproven. Canviar, tornem a parlar, no tant de procediments, sinó tornem a parlar de tema d'actitud, de cultura, que no la tenim, majoritàriament. En el plec, evidentment, sí, sí. O si no, te'n vas als articles del Terrafós que preveuen també una penalitat per demora en l'alliurament dels béns, per l'endarreriment en el període d'execució, la penalitat de 0,20 o 0,12, ara no recordo exactament, per cada 1.000 euros. És a dir, si els plecs no preveuen res, és possible anar-se al Terrafós de la Llei de Contractes en la que sí es preveuen aquestes penalitats monetàries. Llavors, primera, que l'empresa rebi un programa de verificació, que aquest programa de verificació es compleixi, perquè si no al final ens prenen el pèl, ho saben. Són més expertes que nosaltres en matèria de contractació pública les que sovinteixen. Algunes més que altres, però són molt expertes. Tercer, rascar la butxaca. Molestar-se en documentar incompliments, en requerir per aquests incompliments, en advertir a l'empresa proveïdora que si no es compleixen en aquestes condicions, en aquest termini, se l'aplicaran penalitats. I aplicar penalitats i descomptar de facturació. Això és l'únic, el més immediat, el més directe que es pot fer davant d'una empresa que incompleixi les seves obligacions. I assumir que això és un entorn de certa tensió atmosfèrica, un clima de reunions que a vegades pot ser conflictiu i que s'ha de gestionar, no passa res. En fi, si m'apureu va amb el sou. Molt bé, i tornem en base a tots aquests ítems, tots aquests inputs que deriven de la fase d'execució, realimentem un altre cop la fase de preparació del nou contracte. Que això no quedi en un sac trencat, això no quedi en un calaix, en una carpeta física o electrònica, sinó que qui sigui el responsable, la unitat promotora de aquesta, que ha de rebre aquest objecte contractual, bueno, amb la unitat de contractació tingui un feedback, tinguin reunions a veure com enfoquem la nova licitació, com ha anat l'anterior i se'n tornem-hi. Molt bé. Molt ràpidament, també això culturilla general, perquè, però jo crec que és important. Tornem a Europa. Us deia que Europa, quan va publicar les directives comunitàries relacionades o destinades a harmonitzar procediments de contractació dels diferents estats membres, va dir, com he comentat ja, bé, a mi m'interessen set tipus de contractes, que és els contractes amb el llindar. Aquesta no la teniu, l'heu ferrat aquest, l'he posat després. No m'interessen totes les licitacions, m'interessen determinats tipus de contractes, amb determinada
impacte econòmic que siguin d'interès del mercat interior. Comissió Europea, Brussel·les, té en ment no la petita contractació, sinó el conjunt de la contractació des del punt de vista de negoci més potent per garantir la unificació d'aquest mercat. Però alerta! Els principis que deriven de les directives, els principis, no les disposicions més estrictes, els principis, el que comentava inicialment, que deriven de les directives, són d'aplicació, i això ho diu ja les sentències del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, són d'aplicació a la totalitat dels contractes de les administracions públiques i del sector públic. És a dir, que si bé és cert que determinats procediments, determinades actuacions únicament són aplicables a determinats contractes identificats com a contractes subjectes a regulació harmonitzada, els contractes d'obres, serveis, subministraments, concessió d'obra, concessió de serveis i ara gestió de serveis públics també en la seva vessant de concessió de serveis, determinat import, el que he comentat, 5.225.000 obres i 209.000 la resta, únicament regula per aquesta tipologia de contractes, els que estiguin per sota d'aquest llindar, no penseu que és indiferent a la Comissió Europea. Les directives, de manera indirecta, també si els hi apliques, en quant als principis. És a dir, l'Estat membre pot arbitrar procediments per contracte per sota d'aquest llindar com millor o pitjor consideri. La Unió Europea, la Comissió, li és exactament igual. Ara, aquests procediments han de garantir, en tot cas, els principis de concurrència, els principis de publicitat, els principis de llibertat d'accés a la licitació pública i els principis de no tractament discriminatori i de transparència. En tots els contractes. En tots. No solament en els subjectes a regulació harmonitzada. Llavors, què va fer la Unió Europea? Doncs va dir, molt bé, va aplicar les directives que, des del punt de vista subjectiu, es destinen a les administracions públiques i als poders adjudicadors, que és una altra terminologia que està acunyada en l'àmbit de directives comunitàries, i quan l'Estat espanyol, el 95, i això ha seguit també la llei del 2007 del sector públic i el text refós, evidentment, perquè va ser una recopilació de les disposicions en aquell moment, va transposar aquestes directives, va dir, bueno, el que faré jo és fixar nivells de subjecció, és a dir, faré una primera frontera, faré un text refós que transposarà les directives i aplicarà els contractes subjectes a la regulació harmonitzada, però també faré una altra regulació que és la destinada a contractes no subjectes a regulació harmonitzada. Per tant, hi ha una mena de dualitat del règim jurídic de les licitacions públiques en quant a procediments. Però, torno a repetir-me, s'ha de tenir en compte que les directives també apliquen aquest segon supòsit. Llavors, les directives preveuen tres nivells diferents de subjecció, en funció de la intensitat. Un primer nivell destinat a les administracions públiques. Molt resumidament, si no vaig errat, el 2012, el 2013, la que era Oficina de Supervisió i Avaluació de la Contractació Pública, una mica instada per la Comissió del Sector Públic del Departament de Governació i Administracions Públiques i ara Habitatge, si no vaig errat, va llistar totes les entitats del sector públic i les va etiquetar. A quines entitats eren administracions públiques, quines entitats eren poders adjudicadors no administració pública, que és el segon nivell de subjecció, una mica més feble, i un tercer supòsit de subjecció, aquelles entitats del sector públic que ni són poder adjudicador ni són administracions públiques. No són administracions públiques, però són entitats del sector públic. Doncs bé, el Consorci per la Normalització Lingüística està en nivell 1 de subjecció. Per tant, teniu un nivell de subjecció de la directiva comunitària i la transposició de la directiva comunitària via text refós de la llei de contracte de 2011 equivalent
al Departament de Vicepresidència, Economia i Senda, equivalent a l'Ajuntament de Barcelona, equivalent a l'Ajuntament de Palafrugell, equivalent al que és propi d'una administració pública, encara que sigueu un consorci. Les normes, les disposicions, les regles, ja no parlo de principis, les normes, les disposicions i les regles que se us apliquen són les pròpies d'un poder adjudicador que és administració pública, que és el màxim nivell d'aplicació de directives comunitàries i de la transposició de directives comunitàries. Europa va utilitzar aquest terme de poder adjudicador i d'organisme de dret públic. Per evitar el que dèiem, la fugida del dret administratiu, per evitar o per pal·liar que la conformació d'entitats del sector públic es fessin amb la intenció de fugir de l'aplicació de la normativa més purament estrictament fiscalitzadora, pressupostària i de contractació pública, la Comissió Europea en la seva directiva va dir, bueno, a veure, l'organisme de dret públic, que és poder adjudicador, és un concepte substancial, no és un concepte formal. És a dir, m'és exactament igual, jo, funcionari de la Comissió Europea, que no ho soc, però com si ho fos ara, m'és exactament igual que un organisme tingui forma de mercantil, tingui forma de consorci, tingui forma de fundació, estigui subjecte al dret privat, estigui subjecte al dret públic, si és un organisme de dret públic. És a dir, si compleix les regles de la prova del nou. Què és un organisme de dret públic igual a poder adjudicador, igual a subjecte normativa de directives comunitàries? És qualsevol entitat, insisteixo, amb independència de la seva forma, qualsevol entitat que tingui personalitat jurídica diferenciada, que hagi estat creada per satisfer un interès general, que la seva activitat no sigui un producte o un servei que es presti al mercat en lliure competència, ha de reunir aquestes condicions, i a més, el seu finançament amb més d'un 50% provinguin de pressupostos públics o el seu òrgan rector més d'un 50% estigui nomenat per una entitat del sector públic o per una administració pública o fiscalitzi la seva activitat, una unitat o una entitat del sector públic o d'una administració pública. És a dir, si es compleixen aquestes condicions, puguis denominar-te Forestal Catalana S.A., puguis denominar-te Infraestructures S.A., et denominis Consorci per la Normalització Lingüística, et denominis Fundació Parc Taulí, exactament com et denominis i el règim jurídic que tu tinguis que assumir, tu ets un organisme de dret públic i els efectes d'ús comunitari se t'aplicarà la normativa de la mateixa manera que se li aplica a una administració territorial. Val? Dit això, esdevenen aquests, bueno, el que visualitzeu, no? Un primer nivell de subjecció intens a les administracions públiques, un segon nivell als poders adjudicadors igual a organismes de dret públic amb independència de la forma que no siguin administració pública i un tercer nivell residual. Per què tot això? Perquè abans es crea una societat mercantil i es deia, no, no, perdona, jo no sóc un organisme de dret públic, jo sóc una societat mercantil, sóc Forestal Catalana S.A., estic inscrit al registre mercantil, opero com una societat privada, se m'aplica la normativa de dret mercantil i compro qui vull, de la manera que vull. Diu, no, no, Europa va dir,
No, no, tu encara que siguis forestal catalana, encara que siguis infraestructures, S.A., a veure, què fas? Tens persona jurídica diferenciada, sí o no? Satisfàs un interès general, sí o no? La teva activitat és una activitat de mercat prestada en règim de competència mercantil i industrial, sí o no? A mesura que va responent a aquestes preguntes era no, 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 o sí, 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 i anaven definint si ets un organisme de dret públic o no. I després, qui et financien a tu? Qui et paguen a tu? Qui et dona el pressupost? 100 euros o 50% més l'administració pública? Doncs val, és un organisme de dret públic. El Consell d'Administració, qui l'integra? El director general de tal, el director general de qual, el conseller de tal, el secretari de tal. És majoria del Consell d'Administració? Doncs ets un organisme de dret públic. O qui et fiscalitza la teva activitat? Doncs, si és una fiscalització pública, és un organisme de dret públic. Per tant, m'és igual que siguis una mercantil o m'és igual que siguis la direcció general que siguis o el departament que siguis. Això va ser un remuntem ja fa molts anys, però delimita de manera clara la perspectiva de Brussel·les de les diferents amalgama o univers de les diferents entitats que conformen els 28 països integrants de la Unió Europea avui. Europa també diu que hi ha unes activitats que estan excloses per raó d'objecte. No entraré aquí en el debat, sinó simplement que ho sapigueu. O sigui, per raó de subjecte tenint l'àmbit d'aplicació de les directives i per raó d'objecte, per exemple, la nostra relació, la relació funcionarial no és un contracte administratiu, per tant queda fora d'exclusió de la Unió Europea. L'article 4 regula tota una sèrie d'aquestes activitats, l'article 4 el té reforç, però bueno, no entraré a comentar-ho. Bueno, quins són els contractes que podem fer o que pot fer el sector públic? Ja els coneixeu, tradicionalment s'identifiquen com a contracte típics, contracte no típics, contractes administratius i contractes privats. L'administració pública fa contractes administratius? Sí, qui contracta és una administració pública. I si no, són contractes privats. El fet de que siguin contractes privats no vol dir que no siguin subjectes a la normativa de directives comunitàries o al terreforç de la llei de contractes. Simplificar molt, perquè si no ens anirà el temps, contractes típics venen regulats en l'article 6, 8, 9, 10, del 6 a l'11 del terreforç de la llei de contractes. Contractes típics són contracte d'obres, contracte de gestió de serveis públics, contracte de subministrament, concessió d'obra pública, concessió de serveis i col·laboració pública i privada. Aquests són, per definició, el que el terreforç denomina contractes típics. Els habituals, els ordinaris, els que quotidianament licita i adjudica l'administració. Respecte a aquests contractes, que interessa que sapigueu, per una mica estar en el darrer crit, el tema de no transposició de la directiva. Potser us ha arribat que els contractes de gestió de serveis públics a partir d'abril del 16 ja no existeixen. Perquè aflora un nou contracte que és la concessió de serveis. Això és veritat a mitges. Millor dit, no és del tot veritat. Què passa? Els contractes típics fins ara i els contractes que els interessava a la Unió Europea, obra, serveis, subministrament, concessió d'obra pública. Tot el que fa referència a contracte de servei en relació directa amb la ciutadania, contracte de prestacions assistencials, contractes sanitaris, quedaven exclosos dins de l'àmbit d'aplicació de la directiva comunitària, perquè cada país regulava el concepte de servei públic de manera diferent i era realment complexa harmonitzar tota aquesta amalgama de contractes. Però aquesta directiva del 2014 sí entra en el contracte de concessió de serveis i regula en certa manera el contracte de gestió de serveis públics. Per tant, com a contracte harmonitzat, és a dir, contracte subjecte a regulació harmonitzada, subjecte a directiva, sempre i quan es doni el compliment dels llindars, avui tenim el contracte d'obres, el contracte de subministraments i el contracte de serveis, que era el que teníem fins ara, i aquí hem d'afegir
el contracte de gestió de serveis públics amb un valor estimat igual o superior a 5.225.000 euros. I aborda aquesta nova figura jurídica que és la concessió de serveis. Què és la concessió de serveis? Doncs Europa ve a dir un contracte de servei de neteja viària d'un ajuntament. Fins ara, tradicionalment, aquest contracte era identificat com a contracte de gestió de serveis públics. Per tant, exclòs de l'aplicació de la normativa comunitària. Era no harmonitzat, no subjecte a directives. Cada estat membre, respectant els principis, licitava i adjudicava la neteja viària cada ajuntament en funció dels procediments que venia recollit en el terreforç de la llei de contractes. Què ha dit Europa? Ha dit, alerta, perquè hi hagi una gestió de serveis públics variant concessió, ha d'existir el que Europa ha denominat una transferència del risc operacional. És a dir, que no estigui garantit mitjançant el pagament del preu o de la tarifa corresponent que la inversió d'aquesta empresa en el termini de l'execució del contracte o els costos per posar en funcionament aquest contracte puguin ser revertits, més el benefici industrial. Hi ha un risc en què la gestió d'aquest servei pot variar en funció si hi ha molta escombreria a recollir o no, si el paper en comptes de recollir l'escombreria et venen aquesta xarxa de recollidors de paper i resulta que no recolleix res perquè ja està recollit de manera... Doncs fins ara això, aquests incidents eren sufragats per la pròpia administració perquè el titular del contracte deia per tant, l'equilibri econòmic d'aquest contracte s'ha trencat, tu administració t'has de fer càrrec d'aquest diferencial perquè aquest, la paperera, el dipòsit de paperera, jo no el puc revendre, no el puc recol·locar perquè ve una altra entitat pirata, per dir-ho clarament, que recull aquest paper i jo perdo aquests recursos. Doncs retorna'm aquest equilibri i reconsiderem la tarifa, reconsiderem el preu. És el que ve a dir Europa, dir no, aquest risc l'has d'assumir tu. Per tant, si s'assumeix aquest risc, sí, efectivament hi ha una concessió de serveis. Si no s'assumeix aquest risc operacional, no hi ha una concessió de serveis, és un contracte de serveis amb una regulació jurídica diferenciada. En quant al procediment d'adjudicació, en quant a regulació jurídica a la seva execució, en quant a la durada de la seva execució. Per tant, diguem-ne, per tancar aquest capítol, que tinguem clar que dins dels contractes típics, avui també aflora per aplicació de l'efecte directe de la directiva, la concessió de serveis. Persisteix el contracte de gestió de serveis que ve a substituir la gestió pública indirecta via concessió. Una gestió, un contracte de gestió de serveis públics es pot, diguem-ne, executar a través d'un sistema de la concessió administrativa, a través del sistema del concert, a través del sistema de la gestió interessada o de la creació d'una societat d'economia mixta. La gestió de serveis públics com a contracte típic persisteix en la figura de concert, figura de gestió interessada i creació d'una societat d'economia mixta, però la concessió s'ha d'estar a fer la verificació si hi ha una transferència del risc operatiu o no hi ha una transferència del risc operatiu. Si hi ha transferència, serà una concessió de serveis, amb el que això comporta, i si no hi ha transferència del risc operatiu, serà un contracte de serveis, puro i duro. Les famoses autopistes, la concessió d'obra de les autopistes, hi havia fins ara, és el que Europa ha volgut trencar, perquè aquest principi s'aplica no solament a la concessió de serveis, sinó també a la concessió d'obres. El nostre règim jurídic no existia la concessió de serveis, torno a repetir-me, existia la gestió de serveis públics. La concessió d'obra pública sí existia, però estava camuflada com a contracte d'obra, purament. Per què? Perquè no existia la transferència del risc. Què passa? Si en una autopista resulta que hi havia una previsió
d'un flux de vehicles X en tota aquesta licitació i la previsió de flux o flux de vehicles era X menys 10, et venia la concessionària i et deia ep, o puja tarifes o ampliem el termini de concessió de la concessió, per jo revertir aquest diferencial. És el que diu, és, això és la transferència del risc operacional. Europa diu, no, vostè assumeix aquest risc. Si passen menys vehicles dels que previsiblement, si la, en condicions normals del mercat, si l'estudi econòmic financer d'aquesta licitació és correcte, doncs vostè ha d'assumir aquest risc. Perquè si no és un contracte d'obres i és diferent, és una altra cosa. Passem per alt tot el tema de la regulació jurídica de cada un d'aquests contractes i analitzem molt ràpidament quatre aspectes de solvència que crec que jo crec que és, bueno, que us trobareu en la quotidianitat de la vostra dinàmica contractual. Contractista qui pot ser? Tota persona jurídica o física, nacional o estrangera, que tingui capacitat, tingui personalitat jurídica, tingui capacitat, tingui solvència i no estigui subjecte a cap supòsit de provisió per contractar. Per tant, per poder contractar amb l'administració pública, amb el sector públic, no pot qualsevol, sinó primer ha de ser una mercantil, o que sigui, ha d'estar constituïda vàlidament, ha de tenir vida en el món jurídic, ha de tenir capacitat, és a dir, ha d'haver estat creada, si és una empresa, i el seu objecte recollit en els seus estatuts ha de tenir una identificació amb el que és objecte del contracte, ha de tenir habilitació, si vull fer un manteniment d'ascensors no pot venir qualsevol de manteniment d'edificis, ha de tenir una autorització administrativa específica per poder fer manteniment d'ascensors o de seguretat, de vigilància i seguretat, o manteniment d'instal·lacions elèctriques, o manteniment de fontaneria, etc. Ha de tenir una habilitació corresponent i no està incursa en cap supòsit de prohibició per contractar. El tema de la prohibició per contractar és un tema que fa molta gràcia, perquè és certament complex i no sé, l'administració de la Generalitat potser té 15.000, 16.000 empreses adjudicatàries. Empreses subjectes en prohibició per contractar potser hi ha 30 o 20. O sigui, el nombre d'empreses que estan incurses en prohibició per contractar prèvia declaració és realment simbòlic. Però sí que és cert que s'ha de complir aquestes condicions. Per tant, quan feu un contracte menor, heu d'assumir que aquesta empresa us ha de dir que té capacitat per poder contractar, que té personalitat jurídica, que està habilitada, que no està subjecta a cap supòsit dels recollits com a prohibició per contractar. Com ho fa això? Li feu fer una declaració. És suficient aquesta declaració? Doncs sí, és suficient pel contracte menor. I també és suficient per a la resta de procediments. Això es denomina, dins dels procediments, en el cas del menor, però també dins de la resta de procediments, la verificació prèvia a analitzar les ofertes de les empreses. A l'òrgan de contractació, a través de la mesa de contractació, habitualment, abans d'obrir sobre d'oferta, ha de verificar si l'empresa que ha presentat aquesta oferta compleix les condicions de capacitat, solvència i personalitat jurídica. Com es feia fins ara? Fins ara es feia amb tota una paperassa administrativa que ens haurien de menjar a la mesa de contractació. L'escriptura de Constitució, l'escriptura de modificació de la Constitució, l'escriptura d'apoderaments de poders, de representant o de nomenament del Consell d'Administració, que han d'estar bastant teixats, que ha de ser document, la còpia autèntica, que ha d'estar, si no bastant teixat, compulsat. En fi, tota una sèrie de càrregues burocràtiques que eren esgotadores, però s'havia de passar. Què passa a partir d'ara? A partir d'ara, l'article 146, estableix que, bueno, alerta, bé, d'acord, s'ha de valorar, s'ha de fer un anàlisi d'aquests requeriments previs administratius. Com es fa? Per sota de llindar comunitari o una declaració responsable. Simplement, amb independència del procediment,
sigui un contracte menor, sigui un contracte obert, sigui qualsevol altre procediment d'adjudicació. El sobre A, que diguem, el de documentació administrativa, és substituït per una declaració responsable. I únicament s'acreditarà la documentació documentalment allò que ha declarat si és proposada com a adjudicatària. Per tant, si es presenten 10, hi haurà 10 declaracions responsables conforme tenen solvència, capacitat, etc. I respecte a la proposada com a adjudicatària, el que es caldrà fer és demanar-li que allò que ha declarat s'ajusta a la realitat i ho haurà d'acreditar de manera documentada, amb l'aportació de tota aquesta documentació que està recollida també que s'ha d'especificar en el Terrefos i consta també habitualment en els plecs. D'acord? Molt bé, tema de solvència. Aquest perfil per garantir la idoneïtat del contracte, l'empresa ha de tenir capacitat suficient. Com es medeix aquesta capacitat? Aquesta capacitat es medeix a través de, bàsicament, l'experiència de l'empresa, els mitjans tècnics que disposa, la potencialitat financera, sí? Solvència econòmica i financera i solvència tècnica, que està lligada estrictament a l'objecte del contracte. I ha de ser una solvència que ha de ser proporcional a l'objecte del contracte. No es pot demanar una solvència rigorosa, molt àmplia, si l'objecte del contracte és reduït, és petit, perquè si no estem, diguem, limitant la concurrència a determinat perfil d'empresa. El que és important que els elements, els criteris de solvència estan taxats, estan recollits en el Terrefos de la llei de contracte, en l'article 70 i següents, i no es poden demanar cap altres mitjans d'acreditació de solvència que han recollit en l'article 70. Tal com he dit, si és un contracte no subjecte a la regulació harmonitzada, simplement les empreses es limitaran que els requeriments de solvència que jo poso en el plec de prescripcions administratives, de clàusules administratives, es compleixen. És important, és necessari, i això ja ho recull el propi Terrefos de llei de contractes i ho recull la normativa que desenvolupa parcialment un dels reglaments que desenvolupa la llei de contractes, el decret 773/2015, diu que els plecs han de posar els llindars de tal manera que no serveix, si volem identificar una solvència financera amb la potencialitat del volum de negoci, no podem dir en el plec mitjà d'acreditació de la solvència financera, volum de negoci de l'empresa, i aportarà els comptes anuals per verificar aquest volum de negoci. No. Això com a mitjà és correcte, però haurem de dir quin volum de negoci mínim volem que l'empresa ens acrediti. 2 milions d'euros a l'any, 1 milió d'euros a l'any, 350.000 euros a l'any, l'import que sigui, en funció de manera proporcional a la dificultat i a la complexitat del contracte. Per tant, els plecs hauran d'identificar el mitjà, que és el recollit en el Terrefos de la llei de contractes, i haurem d'identificar també el mínim recollit. Què diu aquest decret 773/2015? Bé, diu, bueno, anem a ser una mica més pràctics. Per a aquells contractes d'obres per sota de 80.000 euros i per a aquells contractes de serveis i subministraments per sota de 35.000 euros no cal que demaneu solvència. No cal especificar solvència. Es poden presentar qualsevol empresa que tingui la seva finalitat, el seu, no vol dir que no es pugui, però diu que no és estrictament necessari, no és obligat, no és obligatori. Per tant, bueno, si esteu en aquesta franja, això no vol dir que no sigui prudent, que no sigui diligent, poder ficar un mínim de solvència, o si més no, un mínim d'experiència d'una determinada empresa en un objecte contractual equivalent al que nosaltres volem licitar. Però la llei estableix que, salvo que en los pliegos, la llei no, el decret 773/2015 que desenvolupa un reglament del 2001, que desenvolupa, no, que modifica,
Diu, salvo, llegeixo en castellà, que porto la versió castellana, em perdonareu. Salvo que en los pliegos del contrato se establezca de modo expreso su exigencia, los licitadores o candidatos estarán exentos de los requisitos de acreditación de la solvencia económica y financiera y de la acreditación de la solvencia técnica o profesional para los contratos de obras, cuyo valor estimado no exceda de 80.000 euros y servicios y suministros que no exceda de 35.000 euros. Per tant, tingueu en compte que en la tramitació més d'import més reduït hi ha aquesta possibilitat d'estalviar-me tota aquesta documentació i analitzar tota aquesta documentació si treballo en aquests llindars. Deia, i amb això jo crec que seria el que m'agradaria destacar, és el mitjà tradicional d'acreditació de la solvència tècnica, l'experiència. Digui'm vostè el nombre de contractes que ha executat en els darrers 5 anys de subministraments o de serveis equivalents al contracte que el que vol presentar oferta. I per assegurar-me, vull que vostè m'hagi d'acreditar com a mínim contractes per valor anual mínim de 80.000 euros, de 100.000 euros, de 200.000 euros de contractes equivalents. Faci amb vostè la relació, digui'm si ha estat prestat a entitats públiques o entitats privades i ens servirà a la mesa de contractació o a la unitat gestora corresponent per determinar si aquesta empresa és apta o no és apta. Si el volum de negoci d'un any està per sota del que jo li demano en els plecs, s'haurà d'excloure. Si no, doncs serà apte i entrarem a valorar l'oferta econòmicament més avantatjosa. Hi ha un sistema, segurament ho haureu sentit parlar, de substitutiu de la documentació de verificació de la solvència, que és la classificació empresarial. No sé si heu sentit parlar de la classificació empresarial. Bueno, és un sistema oficial fet per organisme públic, per una unitat pública de verificació de la solvència als mateixos termes que oferia l'aportació de la documentació acreditativa de la solvència a través dels mitjans que recollia el Terrafons de la Llei de Contractes. Experiència, unitats tècniques, nombre de personal, si és la solvència tècnica o volum de negoci, patrimoni net, relació d'actius actius de l'empresa, etc. Es fa a priori una verificació del perfil de solvència que té una empresa, se li dona una categoria, se li dona classificació d'un grup i subgrup i categoria en funció de la potencialitat que acredita i va un certificat i amb aquest certificat presenta les diferents licitacions que se li puguin requerir aquesta classificació empresarial. En caràcter obligatori, avui per avui, la classificació empresarial únicament es pot demanar aquells contractes d'obres de valor econòmic igual o superior a 500.000 euros en obres. Si jo vull fer una obra per un valor econòmic igual o superior a 500.000 euros, les empreses que presentin, que vulguin presentar oferta, han d'estar classificades en el grup i subgrup, és a dir, en l'activitat homogènia classificada d'aquesta manera, en grups i subgrups d'aquesta licitació. Fins ara era també obligatòria la classificació en serveis, serveis de neteja, serveis de vigilància, però des d'octubre del 2015 aquesta classificació en serveis és voluntària. Per tant, únicament el règim de classificació serà requerida com a requeriment de solvència per als contractes. La tramitació de l'expedient administratiu, doncs bé, em fixaré únicament en l'expedient ordinari perquè dades de l'activitat contractual de la Direcció General de Contractació Pública del 2015, el 95% dels expedients es tramiten de manera ordinària. Poden ser ordinaris, urgents o d'emergència. Ordinaris, urgents, més o menys és la mateixa cosa, la diferència és que en els urgents s'ha de motivar el perquè és urgent i a més el que passa és que es redueixen els terminis associats a la tramitació d'aquest expedient, informe d'assessoria jurídica, informe d'intervenció, etc., excepte el termini de presentació d'ofertes, i l'expedient, l'ordinari, doncs bé, és tot el seguit d'accions administratives que conformen
la decisió final de resoldre. Simplement sapigueu que, bueno, normalment són de tramitació ordinària i no hi ha, diguem, no hi ha una especificitat més enllà del retall dels terminis respecte a l'urgent. Altra cosa és el d'emergència, que això sí que és una situació catastròfica, trucada de telèfon, aixeca aquests enderrocs, en fi, són situacions realment extremes que es poden fer de manera directa, sense formalització, sense res més, sinó de manera instantània i immediata per al temps estrictament necessari. No és el cas, per tant, voldria aturar, ni que siguin 3 minuts, respecte als plecs de prescripcions administratives i plecs de prescripcions tècniques. Aquests són els documents cabdals de la contractació, els eixos de la licitació, els elements claus de la licitació, els elements en què hem de perdre temps en la seva configuració. És el producte final de tota una tasca prèvia de recollida d'informació amb el mercat, de recollida d'informació amb les unitats promotores, de recollida d'informació de les diferents empreses, de les necessitats que s'han de cobrir. Tot això ha de quedar plasmat en aquest document administratiu en el que recull els drets i les obligacions. Per tant, no és un corta-pega. Si hem de perdre temps en algun moment, cal perdre el temps a l'hora de configurar el plec de prescripcions tècniques i el plec de clàusules administratives. És un element viu i hauria de ser ad hoc per a cada licitació. Sí que és cert que hi ha clàusules que són transversals, que no varien, que no modifiquen, amb independència del contractador d'obres que es tracti, de serveis que es tracti, però el que són prescripcions tècniques i específiques de la licitació, aprofitem i conformem un plec de prescripcions tècniques realment útil i treballat. Recomano en aquest sentit les guies d'elaboració de plecs que té publicades en la web de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa, guies de plec de procediment obert en contractes d'obres, serveis i subministraments, guies de plecs en altres procediments de licitació, per allò que és clàusules que responguin a una modificació darrera i no arrossegant clàusules que ja no estan en vigor per al corta-pega famós des de fa uns quants anys, sinó cada vegada, cada plec, cada any, cada 6 mesos, agafar aquesta guia i fer un checklist, una comparativa, per tenir la dignitat mínima de comprador públic de que tot el que posem en el plec està actualitzat. I una segona és treballar el contingut dels plecs, intentar incorporar elements d'innovació, intentar variar les coses que no han millorat en l'execució de l'anterior que quedin recollides en aquest plec. Que em sembla que el teniu també és amb llindars de procediments d'adjudicació. O sigui, els procediments ordinaris, el TRFOS de contracte diu, bueno, quins són els procediments que es poden utilitzar per licitar un contracte? Doncs ja no es qualifica d'aquesta manera, però sí diu amb una literalitat que hi ha procediments ordinaris i extraordinaris. Quins són els ordinaris? Són el procediment obert, el procediment restringit, els extraordinaris, el procediment negociat, el diàleg competitiu, el menor i el contracte públic-privat, que deixarà d'existir quan es transposi definitivament la directiva. Pels ordinaris és el procediment obert i restringit. Per tant, tot aquell contracte que s'hagi de fer per procediment negociat, excepte les de sense publicitat per raó de quantia, ha d'estar expressament i explícitament justificat. Contractes menors actualment són els inferiors a 50.000 euros, altres contractes són inferiors de pressupost a 18.000 euros, publicitat, negociat sense publicitat en obres, 200.000 euros, aquí insisteixo, ull amb el publicitat, el procediment negociat sense publicitat per raó de quantia, en subministraments i serveis inferior a 60.000 euros i en publicitat, que també ha quedat modificat per a l'efecte directe. El TRFOS textualment recull en obres fins a 1 milió d'euros i en altres contractes fins a 100.000 euros, però això
és una causa no prevista en directives, per tant no s'hauria d'aplicar, perquè el procediment negociat pot ser amb publicitat i sense publicitat. I els llindars de contractes subjectes a regulació harmonitzada són els que heu comentat amb els llindars que us he comentat. En quant als criteris d'adjudicació, doncs, quatre comentaris, i que diguem, és un de les claus, un dels aspectes claus de tot el procés i el cicle de compra. Són els indicadors que ens han de servir per identificar l'oferta econòmicament més avantatjosa. Els criteris d'adjudicació han de ser discriminatoris, és a dir, han de tenir capacitat per discriminar unes ofertes d'altres. No és que siguin, no és que hagin de ser discriminatoris en sentit genèric, sinó han de tenir capacitat de diferenciar, de discriminar una oferta d'altra. En el sentit que, en aquesta anàlisi que hem de fer en aquest cicle de compra, si observem que un criteri d'adjudicació, totes les empreses han tingut la mateixa puntuació i aquesta és màxima, aquest criteri d'adjudicació per sentit. Per tant, a la següent licitació l'hem de treure, l'hem de passar a prescripció tècnica, execució obligada, o revisar la redacció d'aquest criteri d'adjudicació. Criteris d'adjudicació poden ser de prestació subjectiva i objectius, és a dir, valorats mitjançant aplicació de fórmules, sense cap mena d'aportació de la condició humana, més enllà del disseny de la pròpia fórmula. Subjectius, bueno, són criteris d'adjudicació que estan subjectes a judicis de valor, a interpretació tècnica, a discrecionalitat tècnica de la mesa de contractació o de l'organisme o de l'entitat o de la comissió que ha de valorar aquests criteris d'adjudicació. El fet de que siguin de discrecionalitat tècnica i subjectes a valoració no vol dir que hi hagi d'haver arbitrarietat en aquesta valoració. El jutge, el Tribunal de Recursos Administratius, no entrarà mai a qualificar una puntuació obtinguda en un criteri d'adjudicació qualificant de discriminatori si aquesta valoració subjectiva, per tant potser cadascú faria la seva, està motivada, és discrecional, és congruent amb l'objecte del contracte i està justificada el diferencial de puntuació d'una empresa respecte a l'altra. El que no pot ser és puntuar sense motivar, sobretot aquests criteris subjectius. Qualsevol acció de puntuació amb un criteri d'adjudicació ha d'haver descrita el procés mental de qui ha valorat que li arribi a concloure amb un dígit determinat. Per tant, la motivació no ha de ser una explosió de contingut en quant a la seva extensió, però sí ha de ser suficient perquè, sempre dic jo, el meu fill o els vostres fills preadolescents tingui capacitat d'entendre què ha passat en allà. Aquest seria, diguem-ne, el llindar o la prova que justificaria si una valoració determinada està motivada correctament o no està motivada. Això no vol dir fer-se, bueno, una bíblia en allà, sinó el criteri és que una persona tercera, no entesa en la cosa, tingui capacitat de entendre per què d'aquesta puntuació i entendre que el per què d'aquesta puntuació és coherent amb l'objecte, amb el criteri i amb la resta de puntuacions que hagin pogut donar. Podríem fer un exemple de discrecionalitat tècnica que justificaria que no sigui l'aplicació d'una fórmula? Aquesta pregunta no és fàcil, A veure, a més,
ha evolucionat com els temps. La diferenciació entre criteri subjectiu i criteri objectiu deriva del 2007, del Terrafons, perdó, de la llei de contractes del sector públic del 2007. Quan va aflorar aquesta diferenciació en criteri subjectiu i criteri objectiu, la regla habitual, tot i que la llei diu que se li donarà preponderància als criteris de prestació objectiva, la regla habitual era dels gestors és, ostres, aquí no es podrà subjectivar, però objectivar més que el preu. És difícil. El preu, el termini de lliurament i quatre coses més és l'únic que pot ser objectivable. La resta és d'apreciació subjectiva. A mesura que ha passat el temps, cada vegada més són els... Hi ha una major capacitat, ara contestaré amb exemple, una major capacitat d'objectivar allò que inicialment es donava la sensació que és impossible objectivar. Cada vegada més. Quin seria el llindar? Doncs el llindar és que estigui redactat de tal manera el criteri que les opcions de resposta estiguin tancades i la valoració d'aquestes opcions de resposta siguin tancades. És a dir, seria, encara que digués o que digui el Terrafons de que els criteris subjectius han de ser valorats mitjançant fórmules, no és necessàriament hi ha d'haver una fórmula. Pot haver un criteri objectiu que tingui una resposta tancada de sí o no. Per exemple, ho dic perquè és un dels exemples delicats, no delicats, no, o sigui, que possiblement hi pot haver unes discrepàncies, però bueno, en una determinada licitació de serveis de neteja es va posar com a criteri objectiu el fet que les empreses posin a disposició del responsable del contracte un determinat membre de l'equip directiu de l'empresa amb capacitat de decisió respecte per la resolució de conflictes sense necessitat de demanar consulta a una tercera persona de l'organització. És a dir, identificar un directiu amb interlocutor vàlid amb capacitat de decisió. Això va esdevenir criteri objectiu perquè era una declaració. Vostè, empresa tal, posa a disposició un directiu amb capacitat de decisió, de prendre decisions sense necessitat de consultes? Sí, no. Doncs això seria un criteri objectiu. Quin seria un criteri subjectiu? Seria una mica buscant o cercant, millor dit, la mateixa finalitat, digue'm tu com faries, empresa, com faries, quina metodologia utilitzaries perquè davant d'un conflicte pugui ser solucionada davant amb l'aportació d'un mètode o d'un procediment de resolució de conflictes. Llavors l'empresa, tu hauries de dir que vol resoldre un conflicte de la manera més ràpida, més imminent, més fàcil, l'empresa et descriuria un mètode i tu aquest mètode l'hauries de valorar en funció dels paràmetres que hauries d'haver dit que quina és la teva preferència de valoració. Doncs jo valoraré que el mètode estigui a través d'un sistema de solució de conflictes online, que pugui identificar-se la incidència online i la resposta online, jo valoraré la jerarquia de la presa de decisió, sigui dins de l'empresa, no és el mateix un comercial que un directiu. Hi hauria una descripció que això, buscant el mateix, seria un criteri subjectiu. Per què? Perquè tu davant d'aquesta descripció, o l'òrgan de contractació, o la mesa de contractació, millor dit, el personal tècnic, faria una valoració identificativa i una identificació de la metodologia i una valoració d'aquesta metodologia, que això seria diferent que la que faria aquest senyor o aquesta senyora o de més enllà, que seria perfectament vàlid perquè entraria dins de l'esfera del que es denomina discrecionalitat tècnica, però seria diferent. I aquests criteris de valoració haurien de ser públics prèviament? Llavors, fonamental és que l'empresa, quan... Un altre secret és quan feu criteris d'adjudicació,
El primer que heu de fer per verificar si aquests criteris d'adjudicació estan ben dissenyats o no és primer que hagin de discriminar i segon, fes-me un exemple abans de fer-la públic. Fes un escenari amb diverses ofertes imaginades i valora. Com ho faries? Com valoraries? Si té congruència, doncs, bueno, són vàlids, poden donar resultats. Si, ostres, aquí no sé què posar, aquí no sé com ho valoraria i com ho hauran de portar i quina documentació m'hauran de portar. Llavors, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea i el Tribunal de Recursos Administratius diu els criteris d'adjudicació han d'estar dissenyats de tal manera que l'empresa, quan faci la seva oferta, ho tingui tot clar del que vol l'òrgan de contractació. Perquè jo, al fer la meva oferta, vull oferir allò que millor valori l'òrgan de contractació. No em facis dir a mi, per exemple, de millores, millores al plec de prescripcions tècniques, en abierto. No, no. Jo, empresa, he de saber, vosaltres, òrgan de contractació, què necessiteu, què voleu i com ho voleu. Tots els paràmetres de valoració han de ser publicats en el perfil, perdó, en el plec i en l'anunci, normalment en el plec, de tal manera que l'empresa, al fer l'oferta, tingui de manera clara i nítida què he de posar a la meva oferta per guanyar aquest concurs o aquesta licitació. I únicament una oferta d'una competidora que la faci millor que jo la guanyi, no pel fet de que jo pensava que tu valoraries més això que això altre, perquè no quedava explicitat, i en funció d'això una altra oferta la pugui guanyar. I amb això ja acabaria, que ja són més les dues, però jo crec que és molt important i us ajudarà a interpretar i a entendre tot plegat. Els subcriteris o els criteris no suficientment ponderats en els plecs de prescripcions, perdó, en el plec de clàusules administratives. Si hi ha un recurs davant una licitació per criteri d'adjudicació discriminatori, perquè trenca el principi d'igualtat, segurament, per disconformitat en la puntuació, i això arriba al Tribunal de Recursos, què analitzarà el Tribunal de Recursos? Perquè veu el Tribunal de Recursos també de la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Dirà, anem a veure. Fins a on l'òrgan de contractació, la mesa de contractació, pot afegir ponderacions no recollides en els plecs. Adaptacions dels criteris d'adjudicació no recollides en els plecs. Fins a on? Quin és el límit? El límit és, a veure, aquestes ponderacions addicionals no recollides en els plecs, per exemple, 5 punts a mesures d'igualtat de tracte dona-home o home-dona. 5 punts. No diu res més. Després la mesa de contractació diu, bueno, jo valoraré d'aquests 5 punts, 2 punts i mig, si l'empresa té un pla d'igualtat. I jo valoraré 2 punts i mig si l'empresa té pues, un document equivalent al pla d'igualtat o ha rebut un premi, què sé jo, el que sigui. Aquesta seria una opció. Però també podria dir, no, jo valoraré un punt l'empresa que tingui pla d'igualtat i 4 punts l'empresa si té un premi o ha presentat uns determinats premis en temes d'igualtat de tracte en l'execució de l'empresa. No és el mateix 2,5 i 2,5 que 1,4. Llavors, què et dirà el tribunal? Bueno, aquest subcriteri que no consta en el plec, però sí l'heu redissenyat en la mesa, trenca el principi d'igualtat de tracte o no el trenca? En funció de, primer, és congruent amb el criteri? Sí. Genera discriminació, serà el segon element que valorarà. I tercer, si l'empresa hagués sabut que la distribució de la puntuació hagués estat d'aquesta manera i no d'altra, hagués presentat la mateixa oferta o hagués variat la seva oferta. Si compleix a les tres, el subcriteri de ponderació recollit en mesa o per l'òrgan no recollit en plecs no és discriminatori, és de tractament igualitari i s'adequa a norma.
si hi ha la més mínima dubte que l'empresa hagués fet una altra oferta diferent a la que va fer, doncs segurament serà qualificada com a nul i s'hauran de retrotraure les accions. Molt bé, m'he anat d'horari. Alguna pregunta abans de tancar el tema? Queda molta tela, però bueno. Diu 20.000. Però a partir de quan es considera ja que s'ha de fer un contracte? 1.000, 3.000, 4.000 euros? S'ha de saber uns criteris la pròpia... La pròpia, exactament. Aquí ja és un tema de gestió de la pròpia unitat. Hi ha, en fet, són tots contractes menors, però hi ha unitats que van sobre el que es diuen flux de caixa, tenen diners a la caixa i facturació. Són tots contracte menor. El llindar del contracte menor és sostre, no hi ha sol. No hi ha sol. Per la llei de contractes, a la vista de la llei de contractes, tot el que sigui per sota de contracte menor, perdó, de 8.000 euros, pot ser un contracte menor. Ningú impedeix fer un procediment obert amb un import inferior a 8.000 euros. Sobre això que sortia de prohibició d'esmentar marques o patents en els concursos, de vegades és inevitable. Si jo tinc una flota de camions Renault i vull contractar el manteniment, en algun moment hauré de dir concessionaris Renault o tallers especialitzats, etc, etc. No hi ha moments en què sí que s'han de dir les marques? Hi ha moments en què s'ha de dir la marca. A l'article 100 del Terrafos, que ja, no sé, 907 em sembla, que és llarguíssim, 117, et diu que la descripció de l'objecte de servei referenciant a marques i models està prohibit, no es pot fer, almenys que sigui exactament estrictament necessari. Llavors, el tema que tu apuntes del manteniment de vehicles és un tema que la Comissió Nacional de los Mercados i de la Competència, l'Autoritat Catalana de la Competència, ha escrit bastant sobre si únicament els concessionaris i els tallers oficials de marca poden fer manteniment d'aquesta marca, perquè això és un principi que atenta a la lliure competència. Llavors, l'ideal seria diverses opcions. Com a prec de prescripcions tècniques, jo em salvaria evitant qualsevol taller autoritzat o habilitat per reparar aquest tipus de motors, perquè em sembla que avui, si no vaig equivocat, avui no necessàriament, no únicament els concessionaris oficials, tallers oficials, poden fer els manteniments. Podria puntuar-se elements des de la perspectiva de qualitat que determinats tallers vinculats a la marca t'ho pogués donar i altres tallers no, però amb una perspectiva de qualitat, que no vagin orientades simplement... No. Per tant, en principi, fer tallers oficials Renault, això seria susceptible de ser impugnat i ser perdut. Jo n'he vist molts que hi ha la marca Llull o similar. L'equivalent, sí. Però això tampoc és... Sí, sí, però aquesta és una pràctica errònia també, perquè què és el que te diu l'article 107? Has d'invocar la marca quan no hi ha més remei d'identificar les característiques del producte si no és a través de marca. Quan no hi ha més remei. Si hi ha altre remei, no utilitzis marca i no utilitzis equivalent. Perquè en el fons és una manera de... En fi, no és una licitació del tot neta, segurament. Hauríem de fer una anàlisi, no dic que sigui el teu cas o el vostre cas, però ja s'hauria de fer una anàlisi si necessàriament per identificar, per tu dir al mercat què vols i com ho vols, has d'especificar marca model, sí o no. Els casos d'especificar marca model justificats són menors. Majoritàriament es pot identificar el que vols i com ho vols i el Terrafós i la directiva diu no, vostè ha de fer una descripció fent una referència, una descripció de rendiments i funcions. Què vols, amb quines característiques, amb quines funcionalitats, sense necessitat de detallar marca model. És a dir, el fet de posar l'equivalent no et salva. Ajuda, però no vol dir que aquesta referència a marca model no sigui estrictament necessària.
Per tant, si et trobes en aquest supòsit, fem aquesta anàlisi. Si, efectivament, si és necessari, si tu genera confusió aquesta licitació, si especifica marca model o no. Moltes gràcies, Manel, per apropar-nos sense cremar-nos amb aquest moment de la contractació pública. Han estat uns aspectes bueno, generals i bàsics, però que penso que ens podem ajudar doncs, a tots plegats doncs, a conèixer una mica més tot el món de la contractació del sector públic. Gràcies a tots vosaltres també per la vostra assistència.